Bueno, bona tarda. Donem inici al ple de l'Ajuntament i comencem en primer lloc amb l'esborrany de l'acte de la sessió anterior. Hi ha alguna qüestió en relació a l'acte? Alguna modificació? No? Doncs la donem aprovada per unanimitat. I passem al punt tercer, que és una moció sobre la distribució del Fons de Cooperació Local de Catalunya per l'exercici 2013. Té la paraula el senyor Gutiérrez. Gràcies, senyor alcalde. El passat 27 de setembre es va aprovar i publicar una nota al Diari Oficial de la Generalitat aprovant una resolució de la vicepresidenta del Govern i consellera de Governació de Relacions Institucionals on es distribuïa el Fons de Cooperació Local de Catalunya. Viladecans, juntament amb 106 municipis restants de Catalunya, no rebrà cap aportació d'aquest Fons de Cooperació Local de Catalunya. Aquesta decisió ha estat presa de forma unilateral per la Conselleria sense compartir-lo amb els ajuntaments. Vulnerar així principis essencials en la cooperació de les administracions. També en qüestions que poden tenir incidència en la legalitat, com per exemple la reserva de llei que garanteix aquesta matèria de finançació local. A més, creiem que vulnera les competències pròpies del Parlament de Catalunya. Hi ha una qüestió molt important que pot afectar, és una qüestió molt important que pot afectar al nostre municipi i per dues raons complementàries. Una, perquè aquesta resolució evidentment delimita aquesta aportació i per tant Viladecans no rebrà, com ja hem dit, aquesta aportació, però és que a més, com vostès saben, una de les raons per distribuir el Fons de Cooperació Local de la forma que ha determinat la Conselleria és la participació en els ingressos o en els impostos estatals per part dels ajuntaments. Com vostès saben, en l'any 2012, per aquest ple, es va determinar fer un fons de contingència per garantir que si l'aportació de l'Estat no és com en principi es preveia, perquè les previsions són bianuals, aquesta aportació es tindria que retornar. Per tant, aquesta decisió de la Conselleria pot significar la pèrdua de l'aportació del Fons de Cooperació Local per a Viladecans i, a més, l'Ajuntament de Viladecans, si finalment es concreta en la liquidació final de la PIE estatal, tindrem que retornar la part sobrant o d'escreix de la PIE. Per tant, això pot tenir una incidència monetària, econòmica, molt important per a la nostra ciutat i per a l'administració de l'Ajuntament. En un moment en què la Generalitat no pot fer front a les seves obligacions convencionades amb els ajuntaments, recordem que no pot fer front a aquelles qüestions ja aprovades com lleis de barri o, per exemple, les escoles bressol, o qüestions tan importants com les beques menjadors. En un moment en què els ajuntaments, a més, estan suplint allò que les altres administracions no poden fer front moltes vegades en qüestions essencials per a la nostra població, com són serveis socials, promoció econòmica, foment de l'ocupació o habitatge, amb uns recursos cada vegada més justos per a tots. Aquesta decisió pot ser molt rellevant per a la nostra ciutat. Per aquestes raons i perquè entenem que aquestes decisions han de ser compartides per a l'Ajuntament, els demano el vostre recolzament a aquesta moció presentada al ple. Molt bé, moltes gràcies. Paraules amb aquest punt. Molt bé, senyora Díaz. Gràcies, senyor alcalde. El grupo del Partido Popular, sensible a la situación que viven los ayuntamientos, que además estamos demostrando una mayor capacidad de superación y adaptación más que otras administraciones ante la situación económica actual, ha presentado una moción causada justamente por este mismo tema. Ambas mociones se basan en dos premisas fundamentales. La primera, en que el Fondo de Cooperación Local es un ingreso establecido por el Estatuto de Cataluña como un recurso necesario que contribuye al sostenimiento de sus servicios. Por tanto, su supresión sumada a la deuda que la Generalitat ya mantiene con este ayuntamiento hará que nuestra situación financiera se vea negativamente afectada.
y por otro lado el incumplimiento del artículo 219 y el del estatut y de los artículos 197 y 198 de la ley municipal y de régimen local de Cataluña. El grupo del Partido Popular ha solicitado al equipo de gobierno añadir un punto a su moción, exactamente el punto número 3 de nuestra moción, que dice: tomar por parte de este ayuntamiento todas las acciones legales y necesarias para recurrir dicha resolución contra el propio órgano que dicte, así como por medio de la vía contencioso administrativa. Este punto ha sido aceptado e incluido en la moción que estamos debatiendo. Por lo tanto, y teniendo en cuenta, como he dicho anteriormente, que el espíritu de las dos mociones es el mismo, el Grupo Popular se añadirá a esta moción y retiraremos la nuestra. Muchas gracias. Senyor Lozano. Sí, bona tarda. Bé, el contingut d'aquesta moció podia tenir el seu sentit fa uns dies, però ara mateix ha quedat absolutament antiquada i per això demanem que es retiri. No té en compte la moció que el que denuncia aquí, que és que la Generalitat no farà l'aportació a favor de Viladecans en aquest fons, ja ha canviat. Que dimarts passat el Departament de Governació va rectificar el criteri adoptat inicialment pel repartiment del Fons de Cooperació Local de Catalunya 2013, fruit de la preocupació expressada per les entitats municipalistes i pels 107 municipis que inicialment havien de quedar-se sense rebre cap aportació. S'ha acordat que els ajuntaments percebran el Fons de Cooperació Local de Catalunya de 2013 i 2014 el mateix o similar import que el que van rebre el 2012. Ara bé, el Fons de Cooperació Local de 2014 es percebrà del pressupost de 2014, el que ha estat aprovat recentment, mentre que el de 2013 es percebrà en plurianualitats pressupostos 2014, 2015 i 2016. En aquest sentit, com vostès suposo que coneixen, ja s'ha pronunciat la vicepresidenta del govern, Joana Ortega, en la resposta a una interpel·lació al Parlament el 23 de gener. La voluntat del govern de compensar les quanties econòmiques que alguns ajuntaments catalans han deixat de percebre és ferma i per aquest motiu s'ha canviat el criteri i Viladecans sí que rebrà l'aportació del Fons de Cooperació. En els propers 15 dies es publicarà la resolució al Diari Oficial de la Generalitat de les adjudicacions corresponents a 2014 i un document de compromís del Parlament amb les prioritats del complement del Fons de Cooperació. Podríem entrar a recordar per què Viladecans estava inicialment exclosa, perquè la intenció d'aquest fons era compensar aquells municipis que havien de rebre menys que l'any anterior del tema de les aportacions per participació d'ingressos de l'Estat, però això és molt tècnic i no entrarem ara a explicar-ho. En resum, el criteri era ajudar els municipis que estaven més apurats financerament per aquesta reducció d'aportació de l'Estat, finalment s'extendrà a tots els municipis que ja van rebre el 2012 i Viladecans també rebrà aquesta aportació de la Generalitat. Atès que el fet que es volia denunciar amb aquesta moció ja no es produirà, demanem que es retiri perquè ja no té sentit presentar-la. Moltes gràcies, senyor Lozano. Senyor Muros. Bueno, evidentment aquesta informació que ens acaba de donar el representant de Convergència i Unió, pues, suposo que canvia tot. Quan es toqui a vostès parlar, potser la retiraran. Jo tenia preparat la meva intervenció amb un altre sentit. Jo estic cansat d'escoltar el senyor Gutiérrez que Viladecans és un municipi que està a la Champion, potser no ha dit aquesta paraula però el context és aquest, que té una solvència econòmica immillorable i per tant quan un està en una situació molt bona en relació a altres municipis doncs sembla bastant lògic que quan s'ha de repartir diners doncs a vegades no et toqui. Això ho estem cansats de veure els ciutadans quan es toca rebre subvencions. El que té una situació una miqueta holgada o justa, a vegades no té dret a aquesta subvenció. Per tant, en aquest sentit, que el repartiment d'aquests 37 milions i mig d'euros entre els 947 municipis de Catalunya, que vindrien a ser aproximadament uns 38.000 euros per municipi, si el criteri fos equitatiu, doncs bueno, no és una gran quantitat de diners com per poder fer grans coses. Aquesta era la meva intervenció. Suposo que el criteri, doncs, arrel de la notícia que acaba d'anar el senyor Lozano, que m'agradaria que ens indiqués quina és la quantitat que estava prevista per donar a Viladecans. No la coneixem. Bueno, doncs si fem el criteri equitatiu, uns 38.000 euros. Vull dir, la meitat que cobra un càrrec de confiança. Per tant, no són diners com per fer grans obres a Viladecans. Molt bé. Senyor Tienza? Sí, el que sembla evident és que la distribució que s'ha proposat del Fons de Cooperació ha estat una distribució totalment injusta pels ciutadans de Viladecans que han de participar en aquest Fons de Cooperació Local. Si és cert el que planteja el portaveu de Convergència, ens alegrem moltíssim, però el fet és que hi ha unes declaracions, però nosaltres no hem rebut cap comunicació oficial de que això sigui així. Si s'hagués rebut, naturalment, ja no haguéssim plantejat aquesta moció.
i a data d'avui encara no l'hem rebut. I com aquí al final hem d'assegurar el tret, en aquest cas jo crec que és evident la raó que tenim al plantejar-lo. Més i més encara si hi ha una rectificació per part de la Generalitat, que si és certa ens alegrem, però el que pensem que és seriós i greu és plantejar un fons de distribució i deixar el 70% de la població sense participar en aquest fons de cooperació, que és una discriminació claríssima d'entrada i que ens alegrem si aquesta discriminació doncs s'ha tirat marxa enrere i si abans d'enviar-lo al Parlament doncs ja ha estat arreglat, doncs bueno, ja ens plantejarem si s'envia o no s'envia en cas de que la problemi. Moltes gràcies, senyor Gutiérrez. Gràcies, senyor Carles. Bé, benvinguda sigui la notícia que comentava el senyor Carlos Lozano, però com bé ha comentat el nostre company, això no deixen de ser unes declaracions ben intencionades, esperem que sigui així i que per tant es compleixin i benvingudes siguin. Estarem oberts a qualsevol proposta. Però sí que és veritat que hi ha un element que hem de posar de manifest, que és que aquestes decisions s'han de compartir amb els ajuntaments, perquè si no al final s'acaben convertint en un atac a l'autonomia local, perquè no participem de les decisions de la finançació local. I per tant, nosaltres el que reclamem és que si s'han de prendre aquestes decisions de redistribució del fons d'una altra forma, possiblement més equilibrada, hem de participar als ajuntaments. Perquè si no participem, resulta que nosaltres fem les nostres comptes comptant amb una sèrie de condicionants, una sèrie de propostes que després no es compleixen. I per tant, això afecta a les nostres finances. Manifestar la bona entesa amb l'equip del Grup Popular per incorporar la seva aportació i comentar al senyor Muros que bueno, jo mai he dit que Viladecans estigués a la Champions. Per a mi Viladecans és la millor ciutat del món, però evidentment això no significa que no tinguem problemes, necessitats i que tinguem que fer moltes més coses de les que possiblement podem fer. Aleshores, qualsevol recurso, qualsevol cosa que Viladecans pugui obtenir, nosaltres lluitarem per elles. Perquè al final aquests recursos, aquestes quantitats que ens tenia que cedir la Generalitat en el fons de cooperació local, estaven pactades prèviament i nosaltres el que fem és defensar allò que volem per a la nostra ciutat. I també vull congratular-me de que per vostè 400.000 euros en un any no siguin res. 400.000 euros previstos per al fons de contingència de cooperació local per a l'any 2013. Que és de lletres. Si per vostè no és important, doncs benvingut sigui. Molt bé. Més paraules, senyora Díaz? Sí, gràcies, senyor alcalde. Senyor Lozano, la senyora Ortega lo que ha dicho exactamente es que sí que pagarán. Y no solo a Viladecans, sino a los 107 municipios de Cataluña que se han visto excluidos. Pero que pagarán en cómodos plazos durante 3 años. Señor Lozano, los ayuntamientos, y en este caso el Ayuntamiento de Viladecans, y con ello me refiero a sus ciudadanos, no podemos esperar 3 años a que la Generalitat cumpla con la ley. Y yo le preguntaría, y es que además, en el 2013, si usted cuenta que va a pagar en 3 años y en cómodos plazos, ¿qué pasará en el 2014 y en el 2015? Gracias. Senyor Lozano. Bé, comencem pel final, senyora Díaz. Efectivament, veig que vostè era coneixedora, per tant, que el govern ja s'ha compromès a corregir aquest fet. Si vostè ho acaba de dir, jo mateix he dit l'expressió que he fet, i de la mecànica que suposa, com he dit, que el del 2014 es pagarà el 2014, i que el del 2013 es pagarà en 3 terminis, 2014, 2015 i 2016. Bé, que evidentment sabem que es paguem més de pressa, però sabem com funcionen les coses avui en dia. Totes les administracions van malament, la Generalitat va malament de diners, li costa molt esforç complir els seus compromisos, però els compleix, i si vol fem un petit repàs de per què la Generalitat té problemes financers i anirem a veure, i quan vulgui mirem les balances fiscals. Mirem les balances fiscals si són capaços de fer-les sense fer masses trampes, perquè veu que quan les han fet a la primera ha sortit un resultat que han vist que era millor no donar-lo. Les de Catalunya també, les mirarem, sí, sí. Dit això, agafant el fil també que deia el senyor Pere Gutiérrez, home, diàleg amb els municipis, a mi em consta que n'hi ha.
A part d'aquells que tenen els municipis, que són molts i que s'ha de fomentar, hi ha dues entitats, com són l'Associació Catalana de Municipis o la Federació Catalana de Municipis i Províncies, que em consta que tenen una relació molt fluida amb la Generalitat. Per tant, jo entenc que sí que hi ha diàleg, cosa que no trobo que pugui haver a vegades decisions que no són del tot encertades i s'hagin de corregir després. Però sí que crec que hi ha diàleg. Allò en definitiva, però, el que em vull quedar és amb el fet de que aquí s'ha passat una moció que el que pretenia era dir que la Generalitat no anava a pagar uns diners a Viladecans i tenim el compromís de la Generalitat de que sí que es pagaran. Jo entenc que el que s'ha de fer és retirar la moció. Sense perjudici de que si vostès, pel que sigui, tenen reserves o el que vulguin, jo ja ho he dit, en 15 dies es sortirà el diari oficial de la Generalitat d'aquesta publicació. Sempre tenen l'opció de tornar a presentar el mes vinent. Els diré més, si pel que sigui, al final no sortís aquest canvi aprovat o a la xifra que ens toqués, dels 400.000 fos una part molt petita, molt llunyana de la que necessitem, el grup de Convergència seria el primer en posar-se de part de l'Ajuntament de Viladecans per reivindicar la moció el mes vinent que sí que rebem aquests diners. Però crec que a dia d'avui, si hi ha un compromís en seu parlamentària del govern de Catalunya de que sí que es pagarà aquests calés, aprova una moció, que a més és una moció bastant dura, això que s'ha afegit a última hora, d'anar per via judicial contra la conselleria, home, és una moció molt dura, no és la forma més amable de demanar les coses quan ja se t'ha dit en via parlamentària que sí que ho tens concedit. Nosaltres insistim en proposar que es retiri la moció i sempre estem en temps de presentar-la el mes vinent. Senyor Gutiérrez. Senyor Mura. Sí, senyor Gutiérrez. Jo no he dit que no siguin importants 400.000 euros per ciutadans de Viladecans. Jo he dit, això no ho he dit, que quedi clar. Sí que diré una cosa. L'any passat vostès tenien 1.300.000 euros a la caixa que no es van gastar i els hi van donar als bancs. Per tant, aquestes són les seves prioritats. Senyor Gutiérrez. Crec que vostè no entén el que és el fons de contingència. Ara és un aspecte molt tècnic, però probablement no entra en l'àmbit d'aquest ple discutir què és un fons de contingència, però li puc garantir que nosaltres no hem donat aquests diners als bancs. Puc revisar el que vulgui, si vol, li podem passar a vostè informació. Aquests diners no van destinats als bancs i vostè ho sap perfectament. Doncs queda aprovada la proposta. Passem al punt 4, que és una moció contra la reforma de la llei orgànica de salut sexual i reproductiva i interrupció voluntària de l'embaràs. Té la paraula la senyora Aracil. Gràcies, alcalde. Bé, com saben, hi ha dues maneres d'afrontar la qüestió de les llibertats i dels drets. La restrictiva i la potenciadora. Una política restrictiva és la que posa l'accent en la prohibició i una potenciadora és la que procura crear les condicions òptimes perquè la ciutadania pugui actuar amb la màxima independència i autonomia conforme als seus projectes i desitjos personals. La primera desconfia de la ciutadania. La segona aposta per la capacitat de cada persona de pensar i decidir per si mateixa. El govern del Partit Popular utilitza el dret penal de l'enemic contra la disconformitat social. Qualsevol manifestant li sembla mereixedor de sospita i generador de riscos que s'han de controlar des dels poders públics. Amb el dret a decidir sobre les dones, sobre la seva maternitat, únicament amplia la seva perspectiva i ara l'enemic són les dones. El projecte de llei del Ministeri de Justícia referent als drets del concebut i de la dona embarassada és, si cap, un dels majors despropòsits de la història recent d'Espanya. Un projecte que atempta directament contra els drets sexuals i reproductius de les dones, tal i contempla l'Organització Mundial de la Salut. Un projecte que ens deixa a la cua dels països de la Unió Europea en aquesta matèria. Dels 28 països de la Unió Europea, 20 tenen lleis de terminis, com la llei del 2010 de salut sexual i reproductiva i de la interrupció voluntària de l'embaràs. 8 d'aquests països tenen llei de supòsits, com la que presenta ara el govern. Però d'aquests 8 països amb lleis més restrictives, Espanya quedarà a la cua, ja que fins i tot alguns d'aquests països les lleis contemplen supòsits molt més amples. A més, políticament és un projecte autoritari, sense suport de cap partit, sense unanimitat dins del propi Partit Popular i sense suport de la resta de partits majoritaris del Parlament Europeu.
És una llei que el ministre defensa com avançada i progressista, però lògicament no té ni una cosa ni l'altra. Mai ens hauríem imaginat que un argument seria que avançar i progressar és sinònim de retrocedir més de 30 anys enrere. Un cop més, el govern de Mariano Rajoy intenta manipular i ens demostra que tracta la societat com si fossin irresponsables per prendre les nostres pròpies decisions. El ministre assegura que, per primera vegada, ninguna mujer serà castigada. Una altra fal·làcia, perquè una persona que no pot exercir la seva llibertat és una persona de facto penalitzada. O millor dit, al sistema existeix violència estructural contra aquest col·lectiu. Aquest tipus de violència, que també utilitza aquest argument el ministre quan li interessa, però que es desprèn que no sap ben bé què significa. Gallardón, en representació del seu partit, diu que se despenalitza la mujer ja que ella és una víctima. Utilitza la paraula víctima com a sinònim d'incapaç de prendre decisions lliures i responsables. Ens treu la capacitat de decidir i la passa a tercers, a que sí, als que sí, que els hi trasllada tota la càrrega punible. Deixant els i les professionals de l'àmbit sanitari sota una indefensió jurídica. Un argument paternalista i que ens col·loca les dones sota una tutela humiliant. Una tutela que tindrà l'Estat, els i les professionals de l'àmbit sanitari i els jutges, que són els que ens podran dir el que podem fer i el que no, però sobretot tal com marca la llei. Las mujeres serán más libres porque tendrán a dos médicos que las asesorarán. Esta ley protege la libertad de decisión de la mujer embarazada. Aquest argument és el més pervers que es pot utilitzar, perquè la dona només podrà prendre la decisió que es contempla a la llei. I si la seva decisió és interrompre el seu embaràs, no podrà dur a terme la seva voluntat, ja que els professionals que la tenen no podran ajudar-la, ja que si ho fan poden tenir pena de presó de fins a 3 anys i inhabilitació professional de fins a 6 anys. A més, tampoc pot rebre informació per poder dur a terme la seva decisió, perquè també s'ha modificat la Llei General de Publicitat. I Gallardón continua argumentant aquesta llei dient: «Esta ley quiere la protección de los derechos de los más débiles y proteger el derecho a la vida». Un altre cop manipulació, perquè no explica tal com és aquest tema. Perquè primer, els drets fonamentals són dels nascuts i no dels no nascuts. Segon, la protecció del no nascut sí que és cert que és un bé jurídic protegit. Però els drets fonamentals de les persones estan sempre per sobre dels béns jurídics, que de vegades entren en conflicte. Per aquest motiu, les legislacions més avançades, com és la del 2010 a Espanya, utilitzen el criteri de ponderació, que això vol dir que durant les primeres setmanes preval el dret fonamental de la dona i a partir d'aquesta es dona més importància al bé jurídic protegit i és quan es crea un sistema de terminis. Però clar, genera molta més confusió dir que la llei del 2010 no protegeix el dret a la vida que es contempla a la Constitució sense donar cap tipus d'informació més. I per últim, per acontentar el seu electorat més liberal, el Partit Popular ha d'utilitzar, com no, els criteris econòmics. A la memòria d'impacte de la llei diu que aquesta reforma tindrà una repercussió positiva en l'economia i en la natalitat. Perquè, clar, el cost emocional i econòmic per a la dona o la família que no vol dur a terme un embaràs, això no és quantificable. Per aquests motius, l'equip de govern i el grup municipal de CiU presentem aquesta moció, ja que ens trobem davant d'una llei que atenta directament contra el dret a decidir sobre el propi cos, que no fomenta la maternitat lliurement decidida i que genera moltes desigualtats. I ens trobem amb un govern que ha d'utilitzar fal·làcies intencionades constantment en els seus arguments per persuadir i manipular l'opinió pública, perquè sap que aquesta nova llei no correspon amb el posicionament majoritari social. Sap que haurà d'assumir les conseqüències d'aquesta llei prohibitiva i restrictiva. Moltes gràcies. Paraules en aquest punt. Senyora Díaz. Sí, gràcies, senyora alcalde. Mire, senyora Gasil, en esta moción es que piden que no se modifique la ley de 2010 y apelan a que es un atentado contra la democracia y que restringe los derechos y las libertades de las mujeres que representan el 50% de la población. Y es que yo me pregunto, ¿qué le dice a usted que todas las mujeres que componen ese 50% no quieren que se retire o se modifique la ley del 2010?
Mire, señora Brasil, los diputados estamos para defender las necesidades de los ciudadanos. Y cuando digo ciudadanos, me refiero a todos los ciudadanos. No estamos para suponer. Usted habla de un atentado contra la democracia, si se retira la ley del 2010. Y yo le digo, y no es un atentado permitir a jóvenes de 16 años el que puedan abortar sin necesidad del consentimiento de sus padres, cuando sí les es necesario, cuando faltan un día a clase o para ir a una excursión, porque les piden un permiso paterno. ¿Qué cree usted que pueden pensar esos padres, que también lo forman ese 50% de las mujeres de las que usted está hablando? Mire, la modificación o la retirada de esa ley es necesaria, y es necesaria porque debe ser una ley consensuada por todos. La ley de la que ustedes hablan es una ley que no representa a todos los ciudadanos y ciudadanas. Recuerde, usted es del Partido Socialista, y esa ley no fue una ley de consenso. Y esta debe ser y será una ley de consenso. Para muestra, y lo digo yo, ya ha visto la diversidad de opiniones dentro de nuestro propio partido. Mire, estamos hablando de un tema verdaderamente delicado, que representa a muchas sensibilidades y muy distintas. Y no voy a defender, se lo aclaro y le repito, le reitero, no voy a defender el anteproyecto de esa ley. Y no lo voy a hacer porque, al igual que ustedes, lo desconozco. Saben que esta ley se encuentra en periodo de inicio de consultas. Y le diré más, no quiero equivocarme, pero creo que hace pocos días se envió el texto a todas las comunidades autónomas. Se ha enviado a una treintena de organizaciones y asociaciones, muchas de ellas incluidas dentro del Consejo de Participación de la Mujer y al órgano consultivo del Ministerio de Sanidad, entre otros, para que presente sus informes, alegaciones o aportaciones. Por todo lo dicho, el Grupo del Partido Popular votará en contra de esta moción. Gracias, señor alcalde. Muchas gracias, señora Lligadas. La nova regulació retorna a la legislació espanyola al marc normatiu de 1985. La llei substitueix els terminis per supòsits i, entre altres coses, evitarà que les menors puguin avortar sense el consentiment patern i no es podrà aturar l'embaràs al·legant malformacions en el fetus. A més, la dona necessitarà el dictamen de dos metges per acreditar que l'embaràs li comporta un greu perill. Aquesta llei no compta amb cap suport social i només satisfà els postulats ideològics i morals d'algun sector del PP i dels sectors més conservadors. No és una llei de consens. Interrompre un embaràs mai és una decisió fàcil ni agradable i segurament és l'última opció a què una dona desitja recórrer. És a dir, avortar no és la millor solució, però aquesta possibilitat ha de ser present quan es produeix un embaràs no desitjat, perquè ha de ser la pròpia dona la que ha de prendre l'última decisió sobre el seu cos. El que ella decideixi és el que compta. Prou dur i difícil és perquè encara li vulguem imposar el que ha de fer al respecte. La solució no resideix en crear una llei de l'avortament que ara per ara és la més restrictiva de tota la democràcia i obligar a acatar-la. La prioritat per evitar un embaràs és la prevenció i és aquí on s'ha d'escarrassar els polítics per organitzar, finançar i pensar campanyes molt equitatives i rigoroses que garanteixin una educació sexual que arribi a tots els sectors socials, que s'aboquin a reforçar totes les mesures possibles, però si amb tot això es produeix l'embaràs, s'ha de respectar sempre la decisió de la dona, ja que és ella qui ha d'assumir la responsabilitat i les conseqüències de la decisió que prengui. La nostra societat no pot ni vol renunciar al dret a decidir que tenim les dones envers la nostra maternitat. Aquesta nova llei proposada pel PP comportarà molts dilemes i a moltes dones se'ls plantejarà el duríssim conflicte de ser mares en contra de la seva voluntat o convertir-se en unes delinqüents que infringeixin la llei. Al mateix temps, es crea una desigualtat social inhumana. Com passava fa uns anys enrere, algunes podran pagar-se la solució del problema marxant fora de l'Estat i d'altres ho faran aquí amb unes condicions deplorables i sense garanties. No és fàcil per cap dona prendre aquesta decisió, tan íntima i personal.
considerar el fet d'avortar un delicte, reduir el supòsit de la despenalització al risc de la vida de la mare i la violació, tornar a deixar la valoració dels fets als metges amb un procediment enrevessat i llarg, converteix la decisió de la dona en un calvari que agreugi més el sentiment de culpa i no evitarà que cap dona deixi d'avortar. Segurament tot plegat serà encara més difícil per a les dones de famílies humils. Les lleis en una societat democràtica i oberta no poden pretendre imposar els legítims valors morals d'un sector social en detriment del respecte a la pluralitat d'opcions morals existents davant un fet com un embaràs no desitjat impossible. Molt bé, moltes gràcies, senyora Lligades. Senyor Delgado. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, yo creo que es la tercera o cuarta vez que se habla sobre el tema del aborto, o salud sexual o reproductiva. Yo en principio no cambié de mi criterio, siempre he mantenido el mismo y esta vez haré lo mismo. Yo creo que el problema es un problema de trasfondo y yo creo que es un problema incluso de país. Aquí tenemos la mala costumbre de politizar todo, incluido un tema tan delicado como es el tema del aborto. Es decir, que siguiendo el criterio, no solo de la moción que ha presentado la señora Asil, sino también de la intervención que acaba de tener, si estoy a favor del aborto, resulta que soy un progresista, pero si no, soy un conservador, soy una persona de derechas. Yo tengo un concepto totalmente distinto. Yo creo que el aborto es un tema puramente antropológico y nada tiene que ver con ideologías ni de un lado ni del otro. Hablamos de un drama del cual no se debería hacer un uso mediático tan desconsiderado como el que se viene haciendo. Una buena ley del aborto tiene que abarcar principalmente la salud de la madre, que principalmente y evidentemente es un derecho fundamental. La decisión de abortar es algo que se debería estudiar más a fondo, aunque cada uno, yo miro muchas estadísticas sobre el tema y depende de la fuente, pues cambia mucho, de derecha a de izquierda, da igual. El tema es que está siempre politizado. Y a partir de ahí proponer soluciones para que ese niño pueda llegar a nacer. No es justo que decidamos nosotros, ni somos quién, ni por qué, si ese niño tiene que nacer o no. La decisión de abortar, supongo que estamos de acuerdo en que lo mejor es que ese niño nazca, solo por nuestra naturaleza de humano, y la idea entonces es que se produzcan los menos abortos posibles. ¿Y cómo conseguimos todo esto? Yo les propongo algunas propuestas les hago, y es, por ejemplo, poniendo en marcha planes de natalidad para madres solteras, para madres adolescentes, en situaciones precarias, complicadas. Les hago otra propuesta. Sería facilitar el tema de dar una adopción y, sobre todo, facilitar la adopción de niños españoles por parte de familias españolas. No tiene ningún sentido que sea más fácil adoptar un niño, por ejemplo, chino, que un niño español. Aplicando medidas de este tipo, se reducirían los casos de aborto sustancialmente, ya que según las estadísticas, uno de los primeros motivos por los cuales se lleva a una mujer a decidirse por la opción de la intervención del embarazo es la falta de sustento para mantener a ese niño. Me da a mí que aplicando medidas de este tipo se podrían salvar muchas vidas, pero claro, aplicar este tipo de medidas hacen falta dos elementos básicos. Uno de ellos es querer mucho a tu país y el segundo es querer mucho a la gente de tu país. Y esto también es socialismo. Quizá una visión un poco más patriótica, pero también es socialismo. Pero sobre todo, en lo que estoy totalmente de acuerdo, como he dicho antes, es que se politice de manera tan desconsiderada este tema. Por eso yo me abstendré. Muchas gracias. Señora Tienza. Sí, cuando... Sisplau, silenci. De hecho, cuando pasan estas cosas es cuando a uno, que ya lleva un cierto tiempo en política, pues le gustaría tener en este país una derecha con la que pudieses pues tener muchas cosas en la que no te pones de acuerdo, pero que hubiera un conjunto de cosas en las que pudieras tener un mínimo común denominador, sobre todo a nivel de las libertades individuales. A mí me sorprende con qué facilidad se predica la libertad de mercados, las libertades económicas y con qué facilidad se arremete contra las libertades personales e incluso contra las libertades colectivas. En todo caso, tampoco quiero aquí hacer un ataque a esta ley, una defensa de la otra ley desde una perspectiva feminista, ni siquiera de los deseos ni de los derechos de la mujer. Tampoco quiero minimizar aquí el drama que significa abortar, que como se ha dicho anteriormente, la interrupción del embarazo ha de ser el último recurso y hay que intentar organizarse socialmente para crear todos los recursos que hagan posible que el número final de embarazos no deseados sean los mínimos. En eso yo creo que podemos ponernos de acuerdo. Pero tampoco podemos ser hipócritas porque
quien más y quien menos, aunque Gallardón no se lo crea, ya somos mayores de edad y hace tiempo que estamos viendo cómo se trata este tema en el conjunto del mundo y en Europa. Porque al final hay una cosa que debemos de ser conscientes, que interrumpir el embarazo o no interrumpirlo, al final es una decisión individual, complicada, difícil, con muchos factores a tener en cuenta, un drama, pero una decisión final que le corresponde fundamentalmente a la mujer. ¿Por qué se tiene que meter en medio el Gallardón, el Partido Popular o el Estado para prohibir una decisión que ha de pertenecer al final al individuo, a la persona que está sufriendo en este caso y que es muy difícil que lo transmita a un médico o al político de turno? Si yo tuviera, y lo digo con toda sinceridad, una hija con un embarazo no deseado, apoyaría su decisión, fuese la que fuese. Si desease el hijo, le ayudaría. Y si no quisiera, pondría todos los medios para hacer dos cosas. Uno, para que lo pudiese hacer, y dos, para que lo hiciese con el máximo de garantías sanitarias para que a ella no le pasase nada. Estoy de acuerdo. Y no lo digo ni como persona de iniciativa, ni como comunista, ni como lila, ni como verde, ni rojo, ni amarillo. Lo haría como padre o como madre. Y no creo que me diferencie mucho de la mayoría de padres o madres, sean de iniciativa, del PSC o del PP. Porque al final es esta la cuestión. Y si no puede ser España porque el PP, el Gallardón o quien sea no nos deja, pues tendrá que ser en el extranjero si puedo pagarlo. ¿Pero qué harán quienes no puedan pagarlo? ¿Qué ocurrirá cuando alguien no pueda pagarlo? Pues tendremos los hijos no deseados, los nietos que crían los abuelos, los curanderos clandestinos con la aguja y las hierbas. Bueno, la historia negra de este país. Y otra vez, el quitar derechos a quien menos tiene. Cada vez que la política saca el garrote para arremeter contra las libertades individuales, al final siempre cae el garrote sobre las mismas cabezas. ¿Es este un problema que preocupa a los españoles? Pues si las preocupaciones dentro de la lista de preocupaciones de estos tiempos tan duros es en la lista, hay un montón de problemas por resolver de este gobierno y en vez de resolver el señor Gallardón el problema de la justicia, que no es uno de los problemas menores que tenemos, se dedica a crearnos uno nuevo, a fabricar nuevos dramas. No tenemos suficientes, vamos a fabricar un nuevo drama con cuerpo de ley, hacer que cambiar las vidas de nuestras adolescentes en el momento que ya no viene la regla. Y el médico que hoy ejerce de profesional sanitario en las clínicas especializadas, esa persona tendrá la consideración de asesino por ley y lo condenarán a 3 años o a 6 años de inhabilitación con el actual proyecto de ley. Con la ley actual nadie está obligado a abortar. Si triunfa la propuesta del anteproyecto de ley, las mujeres españolas estarán obligadas a no abortar. Quien quiera abortar no podrá hacerlo en su mayoría legalmente en España. Ahora, no les va a ser fácil, porque una cosa es ampliar derechos, y es discutible hasta dónde se amplía, incluso limitar derechos. Otra cosa es segarlos, como se quiere hacer en este caso, como se ha propuesto, eliminarlos, porque al final, ¿en nombre de quién? En nombre de la moral católica, apostólica, integrista y romana del Rocco Varela. ¿Quién sale ganando? Los mismos que no aceptaban años atrás el divorcio, la caspa de la meseta. ¿Y quién pierde? Pues todos los demás. Todos los demás, sean del partido que sean. Porque al final ha ganado la propuesta. Es una victoria, no del conjunto de este país, ni de la derecha, ni de los moderados. Es una propuesta del integrismo histórico que nos azota en esta España, pues que tenemos que vivir y que su historia le pesa. Bueno, moltes gràcies, senyora Alcín. No sé si queda... Pau, silenci. Bueno, señora Díaz, al final de la ley no ha hablado. Yo quiero turno de palabra. Pero Hilda, tómate la palabra. Perdón. De la ley ni ha hablado ni se ha posicionado y encima ha dicho que no conoce el texto de la ley. Pues, no. Pues mire, o sea, es que está bien escrito, ¿eh? Se lo podría haber pues si leído. Lo he dicho bien, para pero han enviado. Sus palabras han sido, no conozco el texto de la ley. Bueno, pues se lo podría leer. Que no hay ley. El anteproyecto de la ley. Vale, pues usted ha dicho que no lo conoce. No, la ley no la conozco. Independientemente de eso... Un moment, como... Perdón, es produeix una intervenció. Perdón, a vostè no l'interrompo ningú. Perdón. Vostè faci el mateix i ho farem així. Gràcies. Como
Ya le he dicho que no ha hablado de la ley y yo sí que del anteproyecto de ley, yo sí que me lo he leído por activa y por pasiva, a ver si le encontraba algún tipo de entendimiento. Y ya que usted ha dicho que habrá que consensuarlo, pues bueno, le voy a lanzar una serie de preguntas que me salen dudas cuando me leo este anteproyecto, a ver si luego usted las puede trasladar. No, claro, es su partido, pues a ver si las puede trasladar para cuando finalmente apruebe la ley, si las puede reflejar. Porque usted dice, y el anteproyecto dice, y ya cuando se presentó esta moción también dijo, que se garantizaría la educación y la formación y la prevención. Y yo me pregunto que cómo va a garantizar la educación afectivo-sexual y a promover la igualdad una ley como esta. No sé si se refiere a que van a eliminar la asignatura de educación para la ciudadanía del currículum de los escolares y van a introducir la asignatura de religión, como ya contempla la ley de educación. Porque les recuerdo que la asignatura de educación para la ciudadanía, donde se contempla la educación para la igualdad, la educación afectiva y emocional y el estudio de los derechos fundamentales, esto también se contemplaba en la ley del 2010. ¿Cómo van a garantizar la prevención de los embarazos no deseados? Quizás eliminando, como ya hizo el Gobierno el año pasado, en el 2013, del catálogo de prestaciones del Sistema Nacional de Salud, la financiación de la pastilla poscoital, o también dejando de financiar, los métodos anticonceptivos de última generación, que esto también pasó el año pasado. Métodos que, no sé si sabe, utilizan aproximadamente 1 millón de mujeres y que ahora tienen que pagarse íntegramente de su bolsillo. ¿Sobre qué ayudas y servicios existentes van a informar para seguir con un embarazo no deseado? No sé si a lo mejor se refieren a la ley de dependencia. Bueno, pues también, si quiere tomar nota para trasladarlo. Sobre los centros de acogida y sobre las medidas de guarda administrativa o el acogimiento, que se ha hablado bien poco, pero que también lo refleja la ley y también un poco haciendo referencia a lo que comentaba el señor Delgado, yo me pregunto si tienen alguna idea de las secuelas emocionales que tienen los niños que viven en centros de acogida. Porque en el año 2011, en nuestro país, había 41.236 niños en estos centros. Y parece que con esta ley lo que quieren es ampliar esta cifra en vez de reducirla. Sobre la clandestinidad, que esto también es un tema que ha salido de los diferentes representantes que han hablado, hay una cifra que creo que es bastante interesante y que también le puede hacer reflexionar, y es que según datos del Tribunal Supremo del año 1973, en España se practicaron alrededor de unos 300.000 abortos, de los cuales se calcula que unas 6.000 mujeres murieron. En España, según los datos del 2012 del Ministerio de Sanidad, se realizaron unos 112.000 abortos legales, con total seguridad sanitaria para las mujeres. Y el 91,2% de estos casos se realizaron a petición de la mujer por motivos personales, sociales y económicos. Yo me pregunto que con esta ley, con este anteproyecto de ley, ¿qué pretende hacer el Gobierno con las 100.000 mujeres que quieren interrumpir su embarazo y quedan fuera de la ley? Sobre las menores de 16 años, de 16 a 18 años, otra mentira, otra manipulación, porque le voy a leer textualmente la ley del 2010. Al menos uno de los representantes legales, padre o madre, personas con patria potestad o tutores de las mujeres comprendidas en estas edades, deberá ser informado de la decisión de la mujer. Se prescindirá de esta información cuando la menor alegue fundamentalmente que esto provocará un conflicto grave, manifestando cierto peligro para su vida o para su integridad, violencia intrafamiliar, amenazas, coacciones, malos tratos o se produzca una situación de desarraigo o desamparo. Porque se ha querido hacer creer lo contrario, que no tenían que informar a la familia. ¿Por qué? Pues claro, porque luego presentan esto y lo que hacen es darle el poder de la decisión a los padres y a los jueces. Y para acabar, también una cosa que contempla la ley, que dice que no se va a posicionar, pero como ya hay profesionales del ámbito de la psicología y de la psiquiatría que sí que se han posicionado en contra de este anteproyecto de ley, me gustaría si cuando lo ha elaborado el Gobierno del Partido Popular le ha preguntado a los profesionales si se puede predecir fehacientemente que una persona va a sufrir un daño grave y permanente para su salud psíquica por un evento estresante como es un embarazo no deseado. Porque, como le decía, la Asociación Española de Neuropsiquiatría
ha afirmado que con esta ley lo que se hace es obligar a los profesionales a mentir emitiendo informes sin base científica para permitir a la mujer interrumpir su embarazo. O bien, ante la duda o el miedo que pueden tener los profesionales ante posibles denuncias, negarle el certificado y obligarla a continuar con su gestación. De ahí, nuevamente, se desprende el triángulo de la perversión. Embarazo no deseado, tutela hacia los profesionales y pena de prisión para los profesionales. Bé, moltes gràcies. Més paraules, senyora Díaz. Gràcies, senyor alcalde. Senyora Lligadas, no voy a entrar a contestar sus declaraciones. Creo que bastante problema tienen con debatir este tema con Unión, su socio, en referencia a este tema, para hacer aportaciones a esta ley que, le repito, se encuentra en proyecto. Señora Tienza, ha empezado muy bien, tanto que le aseguro que ha habido un momento y puedo decirle que estaba completamente de acuerdo con usted. Pero, como usted dice, no fabrique dramas donde todavía no los hay. Señora Aracil, que no hay ley, que estamos hablando de un anteproyecto, que estamos en un proceso de alegaciones. Y le diré más. ¿Sabe lo que más me preocupa, señora Aracil? La preocupación que usted tiene, por lo que dicen sus declaraciones, lo que me está diciendo, es, al parecer, no ser el país, dejar de ser el primer país en algo en Europa. Y yo le digo, ¿por qué no lo hacen en el tema de educación? Es que me sorprende, y me sorprende mucho que no pongan el mismo énfasis en serlo en la educación, porque desgraciadamente somos de los últimos países en Europa. Señora Aracil, espere a que llegue la ley, no hable de tanta ley. Estamos en proceso de alegaciones. Me sorprende también muchísimo, y lo hemos dicho muchas veces en este pleno, a mí no me haga las preguntas. Las preguntas enviésela a su equipo de gobierno, al grupo del Congreso del Partido Socialista. Enviéselos a ellos, que estamos en proceso de alegaciones, de intervenciones, es que cada uno va a poner su granito de arena. Hágalo, no me las pregunte a mí y no hable más de ley. Esto es un anteproyecto de ley que se ha remitido a todas las autonomías, asociaciones y grupos parlamentarios para que ellos digan lo que tengan que decir. Le vuelvo a repetir, y Rajoy, el presidente Mariano Rajoy, lo dijo el otro día en el Congreso de los Diputados. Vamos a escuchar a todos, queremos que todos hagan aportaciones, y por eso se ha hecho. No olvide nunca que el único partido y la única ley que se ha hecho sobre el tema del aborto fue la del 2010, y quien rompió el consenso fue el Partido Socialista. Muchas gracias, señor alcalde. Molt bé. Doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta. Molt bé, poden baixar. Vots en contra. Abstencions. Molt bé, doncs queda aprovada la proposta. I passem a la següent moció, que és una moció per a la sanció dels immobles permanentment desocupats. Té la paraula la senyora Salmerón. Sí, presentem aquesta moció que es diu moció per a la sanció dels immobles permanentment desocupats, propietat d'entitats financeres i altres grans empreses. Perquè reflecteix millor quina és la nostra voluntat. L'Ajuntament de Viladecans considera que com a administració ha d'intervenir davant de la greu problemàtica social generada al voltant de l'accés a l'habitatge. Aquesta situació, juny de resoldre's, augmenta més a més, amb la coexistència de més desnonaments practicats i, paral·lelament, l'augment del parc immobiliari buit. És per això, i amb la línia d'altres municipis, preocupats per aquesta mateixa qüestió, que presentem una moció per a la sanció dels immobles permanentment desocupats, propietat d'entitats financeres i altres grans empreses. La nostra voluntat amb aquesta moció és posar de manifest la necessitat que aquests habitatges puguin suposar una solució d'habitatge digna i assequible per a moltes persones. L'Ajuntament de Viladecans ha establert des de fa anys mesures de protecció i promoció necessàries per garantir tant els interessos dels propietaris d'habitatges i els seus drets individuals
com, sobretot, la defensa dels interessos col·lectius amb l'habilitació dels següents mecanismes, entre d'altres, alguns més recents de nova creació, però els històrics, com podrien ser l'Oficina Local d'Habitatge, la Bossa d'Habitatge, la Bossa d'Habitatge Social, els incentius fiscals al lloguer i al lloguer social i les penalitzacions en tributs municipals en cas de desocupació. En aquest mateix sentit, considerem imprescindible, a banda de la tasca municipal i d'agents socials de la nostra ciutat, la veritable implicació de la Generalitat i el Govern de l'Estat en aquesta matèria, desenvolupant el reglament que permeti l'aplicació d'un recàrrec de l'IBI sobre els béns immobles permanentment desocupats. És per aquesta clara voluntat de posicionament al costat dels més desafavorits per l'actual situació econòmica que demanem i fem una crida a tots els partits polítics perquè s'afegeixin a aquesta moció, que integra els següents acords. Primer, l'Ajuntament de Viladecans endegarà les mesures municipals necessàries en base a la legalitat vigent i les competències municipals per garantir el dret a l'habitatge. Segon, l'Ajuntament de Viladecans impulsarà un pla d'inspecció municipal per detectar situacions de desocupació permanent i injustificada dels habitatges, anomenades a l'article 42 de la Llei 18-2007. Tercer, l'Ajuntament de Viladecans iniciarà els procediments administratius corresponents per tal de sancionar les infraccions molt greus consistent en el manteniment de les desocupacions dels habitatges que estableix la Llei del Dret a l'Habitatge, l'import de les quals pot arribar, segons l'article 118.1 de la Llei 18 del 2007, a un màxim de 900.000 euros. Quart, amb independència de l'acció sancionadora en aplicació de l'article 113 de l'esmentada llei, l'Ajuntament com a administració competent podrà imposar de forma reiterada i consecutiva multes coercitives fins a un màxim de 3 per a dur a terme una acció o omissió prèviament requerida fins a un màxim de 180.000 euros en funció del tipus d'infracció comesa. Cinquè, instar el Govern de la Generalitat a emprendre accions en aquest àmbit amb la mateixa finalitat dins del marc de les seves competències. I per últim, sisè, instar el Govern de l'Estat i el Govern de la Generalitat al desenvolupament reglamentari que determini les condicions tributàries per considerar un habitatge permanentment desocupat i en possibiliti l'aplicació del recàrrec del 50% a l'impost sobre els béns immobles aprovat a l'article 11 de les ordenances fiscals de l'Ajuntament de Viladecans. Gràcies. Molt bé, paraules amb aquest punt? Molt bé, tots. Senyora Díaz. Gràcies, senyor alcalde. Jo quisiera començar mi intervenció dejando muy claro que el Partido Popular no está a favor de la Ley 18-2007 del derecho al habitatge de Cataluña. Y explicaré por qué. Porque creemos en la necesidad de proteger a todos los ciudadanos. Y me refiero con esto a defender también a esos ciudadanos de nuestra ciudad que han luchado toda su vida para tener una vivienda y que ahora, por algún motivo, como por ejemplo una avanzada edad o una enfermedad, se ven obligados a dejar su vivienda temporalmente y a los que esta ley autoriza a sancionar. Y claro está, con esto el grupo Popular no estamos de acuerdo. Es conocido que el Partido Popular ha llevado la propuesta de la Junta de Andalucía que vulnera este derecho al constitucional y sería incongruente que ahora aceptásemos un argumentario que no preserva el derecho a la propiedad privada. Pero también es cierto que el Partido Popular tiene claro, y lo hemos demostrado siempre, tanto en este Pleno como en el Parlamento de Cataluña y desde el Gobierno Central, la necesidad de proteger al colectivo social en situación de vulnerabilidad y sobre todo a aquellos que debido a la situación de crisis que nos azota desde el año 2007 se encuentran en una situación de extraordinaria vulnerabilidad. Miren, no creemos que todo deba acabar en una voluntad recaudatoria. Cuando en este pleno se presentó la taula del desnonament, y aquí está la asociación de la PAP y ellos también estaban, el Partido Popular contribuyó con varias medidas que pusimos encima de la mesa y que no se habían contemplado. Y entre ellas, una de las propuestas para que además fue aceptada y creo que además, si Idoia no me corrige, se añadió a la propuesta de la taula del desnonament, fue que el ayuntamiento habilitase una nueva modalidad específica de ayudas al alquiler social que no superase los 200 euros mensuales, mediante viviendas municipales, viviendas de incasol
y también obteniendo un compromiso firme y recalco, obteniendo un compromiso de las entidades bancarias para que pusieran a disposición municipal sus viviendas vacías. Y con esto me refiero a que podemos obtener, haciendo las cosas, obtener más, haciendo las cosas bien. Por ejemplo, llegando a acuerdos entre este ayuntamiento y las entidades bancarias, como ya han hecho muchos municipios, firmando convenios con las entidades bancarias para que cedan en régimen de alquiler social los pisos que tienen vacíos. Y esto, estamos convencidos que deberían haberlo hecho, el equipo de gobierno lo debería haber hecho antes de presentar esta moción, que queda muy bien delante de la PAM, pero es un deber y que el ayuntamiento no ha hecho. No obstante, nos han asegurado que en esta moción está dirigida, como solicita la moción de la PAM, única y exclusivamente a las entidades bancarias y grandes sociedades. Y les aseguro que en eso estamos completamente de acuerdo. Pero quiero acabar repitiendo que antes de sancionar debemos buscar otras soluciones, como ya han hecho otros municipios y con muy buenos resultados. El Partido Popular, desde luego, va a votar a favor de esta moción. Muchas gracias. Bien, muchas gracias, señora Díaz. Señor Lozano. Sí, vaig dir per tant que també Convergència i Unió votarem a favor de la moció amb més convicció que el Partit Popular, pel que veig. Amb més convicció. Sisplau, un moment. A veure, ja està bé. Silenci. Home, heu tornat de Nadal molt agitau tots, eh? Hombre. Bueno, vinga, va. Sigam-ho. L'any 2007 es va acabar l'època de vaques grasses, que representa que havíem viscut en aquest país, que va permetre que, per dir-ho així, les classes altes exageressin molt bé les coses i una part de les classes mitjanes també, possiblement, els van sortir beneficiats. Quan el 2007-2008 comença la crisi econòmica, en canvi, els que van pagar el patut no són els mateixos, sinó que va ser una vegada més les classes més humils de la societat i també bona part de les classes mitjanes, que també han quedat molt, molt tocades. El procés, com dic, sempre és el mateix. Una crisi financera, és crisi d'endeutament, però al final és una crisi que afecta sobretot a la destrucció de llocs de treball, a la destrucció del teixit productiu del país i en un nivell molt més dramàtic, perquè realment quedar-se sense casa afecta a la vivenda de molta gent, que en un país en què se'ns havia educat a tots en la teoria que el primer que havies de tenir era un habitatge de propietat, va resultar que no era així. Va resultar que l'habitatge era una despesa absolutament que consumia tots els estalvis i els recursos d'una persona i que la que venia amb maldades era el primer que perdies i et trobaves justament sense res. Tan absurda és la situació que a partir del 2008 ens trobem una situació cada cop més freqüent en què hi ha pisos buits que són propietats de les promotores en primera instància, unes promotores que van ser les grans beneficiades del gran boom, que van guanyar diners a carretades, que van ser les primeres a manegar moltíssim diner negre, en el sentit que el que es facturava era molt lluny del que realment s'estava movent per venda dels pisos, i després van ser les primeres a demanar que vingués l'administració a salvar-les amb els diners que venien d'impostos que ells no havien pagat. Les promotores van acabar desapareixent la seva gran majoria i la prioritat va passar després a les entitats financeres, que a part de tenir els seus propis problemes, s'han trobat amb aquest problema afegit, al qual tampoc han sabut donar-hi solució. Però és que al costat de tenir molts pisos buits, amb la situació absurda que això suposa, ens trobem moltes persones que estan sense vivenda. Moltes persones que, per no poder pagar la hipoteca, com dic, derivat, entre altres coses, d'una cultura absolutament basada en la propietat, a diferència d'altres països, on la cultura es basa en el lloguer o es basa senzillament en no comprar fins que tens altres possibilitats, moltes persones que es van trobar absolutament enganxades amb un deute que no podien pagar, amb uns ingressos que havien baixat en picat a casa seva si no havien desaparegut, i amb una situació que els portava a quedar-se sense vivenda, en alguns casos tornant a casa dels pares i en altres casos no tenint on anar. És realment absurd que un país arribi a tenir una situació de tenir milers d'habitatges buits i milers de persones buscant habitatge i que no tenen on parar, és absolutament absurda. Davant d'aquí calia adoptar solucions i correspon en primer cas a les administracions a trobar solucions. I com sabeu, les administracions, lentes i quasi sempre ineficaces, no estan sabent trobar solució. Ha hagut intents ben intencionats, com són totes les meses de diàleg, que estan molt bé, aquí mateix en tenim una, de la qual no podem tenir cap queixa, però que no són una eina que acabi donant realment aplicació pràctica i, més enllà d'uns quants casos singulars, no acaben donant una solució realment definitiva. Hi ha una necessitat de realment legislar en aquest tema, fer realment normatives noves, més agosarades. El Parlament de Catalunya s'ha pronunciat diverses vegades amb això i tots els grups pràcticament del Parlament tenen intenció de fer lleis en aquest sentit. No han acabat d'adoptar una mesura concreta, però almenys es nota la intenció. El Congrés de Diputats, a la majoria absoluta que hi ha, no tenia la sensació que hi hagi cap intent seriós de tocar el tema, sincerament.
Allà entren molts projectes de llei, però acaben sortint tal com han entrat i en aquest sentit concret no tenim cap esperança de que sigui l'estat espanyol el que legisli en aquest sentit. Cal ser doncs molt crítics les administracions que no són capaces d'adoptar mesures i també cal ser crítics doncs, amb els que tenen els pisos i que no són capaços de donar-los sortida. Evidentment, i això és un punt a tenir en compte, que es parla molt de desocupació permanent injustificada. Clar, els bancs diran que ja voldrien ells que donar sortida a aquests pisos. Pel que sigui, amb justificació o sense, no aconsegueixen donar aquesta sortida. Apareixen algunes solucions. És cert que s'està produint un cert retras en l'execució de les hipoteques. Ara és més lent el procés i hi ha casos, sobretot si hi ha fills, en què no s'està procedint a aquesta execució. És cert que hi ha una pràctica de, a base de carències i altres mesures, realment buscar una certa flexibilitat en el tema dels pagaments per no arribar a la situació d'execució. Hi ha mesures que estan últimament funcionant bastant bé i que realment són dignes d'estudi perquè realment estan implantant-se bastant, com és el tema de la dació amb lloguer social a la mateixa família. És a dir, una família que realment ni pot pagar la hipoteca ni podrà fer-ho en els pròxims anys per l'entitat bancària i arriben a un acord pel qual la propietat passa a ser del banc, però aquesta família, per un lloguer molt baix, segueix vivint en la mateixa vivenda, almenys durant 2 o 3 anys més. És una solució que aquesta, que està començant a funcionar bé, i això puc donar constància perquè avui ho he observat de molt a prop, i que realment doncs, és bastant satisfactòria, però només s'aplica en algunes ocasions. Davant d'això, el nostre Ajuntament ha adoptat una moció en el que realment pot tenir àmbit per fer, que és intentar aplicar sancions als casos de pisos buits i intentar penalitzar la contribució urbana també als propietaris d'aquests pisos. Per desgràcia, la capacitat encara és bastant poca. Tot això depèn bastant de que es reguli mitjançant alguna llei, com he dit abans, això està encara bastant verd, que permeti marcar bastant les pautes. A la moció surten algunes xifres, però és cert que ens falta un paraigües legal que ens permeti tenir molt més clar fins a quin podem sancionar o, no, o deixar de sancionar a una entitat financera o a una gran empresa que posseix els pisos. És una assignatura pendent, no ja de l'Ajuntament, sinó del Parlament de Catalunya i del Congrés de Diputats, que s'ha d'afrontar l'abans possible. Tot i així, la intenció sembla molt bona i molt encertada, que s'ha de pressionar perquè sigui així, perquè qui té els pisos buits faci l'esforç que faci falta, sigui baixant preu, sigui fent lloguers socials, per donar a aquest pis una sortida a favor de famílies que realment poden pagar molt poc, però que tenen tant dret a l'habitatge com totes les altres, i si ho diu la Constitució i ho diu una llei del Parlament de Catalunya, doncs és que és així. El dret a l'habitatge és un dret sagrat i s'hauria de fer molt més del que es fa per respectar-lo. I tenint en compte, però, que al final les persones afectades el que volen en darrer terme no és tenir un habitatge al que anar a viure pagant molt poquet per un lloguer social. El que volen és tenir una feina i poder pagar, com tothom, un lloguer o una hipoteca normal, raonable, com tothom. L'objectiu final no és realment el lloguer social per la gent, és que hi hagi uns ingressos econòmics normals i a partir d'aquí fer una vida normal com la que fèiem tots fins al 2007. Bueno, moltes gràcies, senyor Delgado. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, yo respecto a esta moción he de reconocer primero que me dieron un susto impresionante. Porque, claro, yo leo la moción, una moción que pone moció per a la sanció dels immobles permanents desocupats. Després veo en esta misma moción, una de las propuestas que dice el Ayuntamiento de Viladecans impulsará un plan de inspección municipal para detectar situaciones de desocupación permanente e injustificada de inmuebles numerados en el artículo 42, etc. Claro, y yo veo que la moción no se nombra a los bancos. No se nombra a los bancos, cuando realmente son los bancos, primero, los mayores culpables de esta crisis, segundo, los que más han abusado del ladrillo y los que desahucian, claro. Menos mal que ayer ustedes por la tarde lo corrigieron y me enviaron un mail en el que ponían, bueno, efectivamente se corregía esta moción, pero el susto que me dieron a priori fue increíble. Claro, un gobierno de izquierdas que haga una moción de este tipo y no haga referencia a los bancos, pues la verdad es que no supo bien. No obstante, ahora sí que es una moción decente, seria y nosotros votaremos a favor. Muchas gracias, señor Muros. Sí, jo vaig pensar el mateix que el meu company. No, perquè no sigui l'únic, perquè evidentment ho han rectificat i per tant aquesta moció va clarament dirigida a les entitats financeres i a les grans empreses. A veure, hem arribat tard. O sigui, aquesta situació arriba tard. Els polítics, amb aquest tema, hem estat parlant de culpables, de drama, però els ciutadans parlen de desnonaments. Arribem aquí després que hi ha iniciatives populars que fa diversos anys que estan lluitant i que han aconseguit grans èxits a nivell legislatiu fora d'Europa i Espanya. Nosaltres arribem tard. Aquest drama dels desnonaments arribem tard.
Jo me n'alegro, com a mínim, de que hàgim arribat. Els recolzaré aquesta moció i votaré a favor, evidentment. Però, com a polític que sóc en aquesta legislatura, doncs crec que no hem fet el que teníem que fer, que era haver lluitat des del primer moment amb aquesta situació, perquè és un tema molt greu. En aquest país ja han explicat tot el tema de les bombolles immobiliàries, molt bé, hi havia promotors, hi havia bancs, hi havia persones que anaven fent la seva vida. Avui dia el poder està en els bancs. Els bancs són les immobiliàries d'aquest país. Avui mateix sortia una notícia de que el Banc de Santander ha duplicat els beneficis aquest any. Jo crec que els polítics sí que podem fer alguna cosa. No crec que sigui una qüestió de pujar el 50% de l'IBI, perquè això és una quantitat insignificant, segurament, per a aquestes entitats. Crec més amb les sancions contundents i potents. Jo, simplement, els hi torno a manifestar, recolzo aquesta moció, però voldria fets, que això no sigui una moció de cara a la galeria per contentar doncs, a les persones que estan aquí afectades, sinó que sigui realment un punt d'inflexió i que a partir de demà es comencin a veure aquestes sancions. Els hi emplaço d'aquí un any a veure realment quantes sancions hem pogut imposar a aquestes entitats que tenen pisos buits a Viladecans mentre estan anant al carrer ciutadans que han comprat una vivenda i que desgraciadament no la poden pagar. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Atienza. Sí, aquests dies està com molt de moda la Constitució. Vostè va en la Constitució per un cantó, els altres de l'altre, per parlar de conceptes molt, molt polítics, com un element que hi ha que portar a la pràctica. Ara, la Constitució diu «Todos los españoles tenemos derecho a disfrutar de una vivienda digna». Però això no es concreta. Això la política ha estat, i amb això coincideixo per una vegada i sense que serveixi de precedent amb el que ha dit el company, o sigui, la política aquí, amb aquest punt, no ha servit de gran cosa al conjunt dels ciutadans. Perquè, de fet, el dret a un habitatge digne, el que ha estat històricament és tenir dret a demanar una hipoteca i després arrossegar tot el que hem arrossegat. També, o sigui, en aquests moments el que s'està plantejant com problema, o sigui, el de l'habitatge de propietat de tipus social, ja gairebé ha desaparegut de tots els pressupostos de l'Estat i del conjunt de les comunitats autònomes, però l'habitatge social, el lloguer social, continua sent la principal necessitat que tenim amb aquestes poblacions i amb el conjunt de totes les poblacions d'Espanya. Clar, mentre hi ha gent que té problemes per trobar el lloguer social, mentre els serveis socials no poden trobar llocs de lloguer que puguin albergar la gent i que puguin viure allà, tenim un conjunt de bancs que estan fent els desnonaments massius, les hipoteques que han recuperat i tenim... Bueno, ara, a l'últim estudi, aquí estem fent ara l'estudi de quants habitatges desocupats podem tenir a Viladecans, però, per exemple, a Terrassa, en l'estudi que han fet, ja d'entrada estan actuant sobre 725 habitatges allà ja directes. O sigui, i aquí, amb aquesta moció, què aconseguim? Home, d'entrada, una cosa molt important, que amb aquesta moció reconeix que el fet de tenir un habitatge no ocupat és socialment rebutjable i, a més, políticament multable. O sigui, aquí estem dient que es pot carregar, es poden fer sancions fins a 900.000 euros, que permet la llei fer-les. Com s'estructura això? Com es fa? Haurem d'aprendre perquè tothom corri i doni una solució, que no és un problema polític. O sigui, no és estrany que aquí aquesta moció, salvo sorpreses d'última hora, tingui la unanimitat de tothom. Per què? Perquè avui l'habitatge és el problema més seriós que té la nostra població. I això arriba aquí, també, jo crec que hem de ser molt autocrítics amb nosaltres mateixos, que sí que hem aprovat mocions aquí, però això arriba aquí perquè hi ha hagut una pressió social important de la gent. Perquè la gent s'ha mogut al marge de la política, s'ha mobilitzat al marge de la política, s'ha organitzat al marge de la política i han aconseguit èxit que la política no hem estat capaços d'aconseguir. I això, si és el problema més important i resulta que nosaltres, com a polítics, no trobem el camí per fer-lo,
Hem de donar passes endavant, hem d'avançar molt, hem de millorar molt i hem de veure també que el que no mou la gent a nosaltres no ens fa moure. O sigui, i hem de mirar de primer connectar-nos més a la gent i després espavilar-nos més per intentar trobar mecanismes que no han nascut ara, que aquesta llei ja hi era i que avui el portem al ple. Ja veurem quin resultat dona, però torno a dir, si això ho hem portat aquí, ha estat no perquè els polítics siguin molt llestos i molt espavilats o molt llestes i molt espavilades, sinó perquè hi ha hagut una pressió social que ha vingut de fora de la política, que ens ha empentat i ens ha fet espavilar, no molt, però sí una mica, i per això nosaltres recolzem aquesta moció. Senyora Salmerón. Senyora Tienza, benvingut sigui que la gent ens faci espavilar. Hauria de ser sempre així, no? Només aclarir que es va corregir, senyor Delgado, a la Junta de Portaveus, ja vam dir a qui anava adreçat. De fet, vam establir un diàleg precisament sobre aquest tema. Potser és que no ens escolta gaire la Junta de Portaveus. Bueno, no passa res. I dir també que sí que s'han fet els contactes, ara ja amb un altre tor, sí que s'han fet els contactes amb totes les entitats bancàries. Malauradament només ha contestat una, i malauradament, tot i que d'entrada sí que es va oferir a que aquesta situació es pogués donar, la de que els habitatges buits poguessin entrar als diferents mecanismes que en aquest cas concret aquest ajuntament sí que té establerts per fer una bossa d'habitatge social, doncs finalment no ha concretat i no ha complert. Va prometre, però no ha fet. De totes les entitats bancàries de la nostra ciutat, les quals, com deia el senyor Tienza, ja tenim detectats quins són els habitatges buits i s'ha entrat en contacte. Jo crec, espero, que després d'aprovar aquesta moció, i m'agradaria molt que fos per unanimitat, doncs ens creguin més i potser sí que ens agafin el telèfon d'una altra manera. Molt bé. Més paraules? Si es como, gracias señor alcalde, si es como usted dice, yo espero que esas sanciones a los bancos no tarden demasiado. Gracias. Señor Lozano. Només un matís que no ha dit el senyor Tienza i per tranquil·litzar la senyora Díez. Queda molt clar que les mesures que s'adopten són contra entitats financeres i altres grans empreses. En cap cas contra particulars que tinguin el pis buit. Nosaltres som uns grans defensors de la propietat privada i no defensem mesures contundents contra la família que té dos habitatges i un per lo que sigui el té buit, o és segona residència, o és el pis de la iaia, que pel que sigui ara ja viu amb els fills, i el té buit. No estem parlant en cap cas de sancionar la gent que té un segon habitatge. Sí que hem parlat en altres ocasions de donar moltes facilitats de que aquest habitatge es posi a llogar de motu propi dels propietaris, però no és pas l'intenció d'aquesta moció dirigir-se a aquest tipus d'immobles. Senyor Morós. Sí, bueno, rectificar una mica el meu company, el senyor Tienza. El principal problema que detecten els ciutadans d'Espanya és la corrupció política, no el de l'habitatge, seria el segon o el tercer lloc. També agrair-li que coincidim bastant, sobretot quan fem política d'oposició. I simplement també comentar que una part de la culpa també la té l'Ajuntament, en aquest cas l'Ajuntament de Viladecans, perquè no sé quants habitatges socials han fet en els últims, no sé, 12 anys, posem un exemple, 12 anys en els quals hi havia una situació econòmica boníssima, en què es construïen edificis en qualsevol lloc. Doncs, no sé, 40, 50. Jo recordo a l'anterior legislatura un projecte que vostès oferien que anaven a fer 200 habitatges de protecció oficial a la piscina de la Torre Roja. Ja han passat 8 anys, encara no s'estan construint. És a dir, això els hi comento perquè d'alguna manera entenguin que també tenim una part de responsabilitat en aquesta manca d'habitatge social en la que ens trobem. Si haguéssim fet aquest habitatge social, doncs possiblement el drama d'aquestes persones que es veuen abocades a tenir que abandonar la seva vivenda, forçadament, doncs l'Ajuntament els hi podria oferir doncs un lloc de recollida mentre es solucionés el tema. De la mateixa manera que la senyora Díez doncs, els anima a començar a apretar els bancs, doncs jo també faig el mateix. No? O sigui, apretem els bancs i a veure si podem solucionar el problema. Gràcies. Ja, moltes gràcies. Molt bé, doncs passem a la votació, però abans de passar a la votació hi ha una intervenció ciutadana d'una persona que parlarà. Molt bé, agafarem el micro.
Hola, bona tarda. La PA Viladecans intervé en aquest ple en relació a la moció per a la sanció dels immobles permanentment desocupats presentada a registre el passat 21 de gener. Abans de tot, hem de lamentar que el reglament no deixi a la iniciativa ciutadana presentar directament mocions al ple i sigui només la voluntat dels grups polítics constituïts la que permeti la discussió dels problemes que ens afecten a totes. És una carència democràtica que no ajuda precisament en l'actual temps de descrèdit de les institucions. Des de l'inici d'aquesta estafa que anomenen crisi, s'han produït a Catalunya un 10% de les execucions hipotecàries de tot l'Estat, al voltant d'unes 150.000. Les entitats financeres han rebut milers de milions de diners públics per tal de sanejar uns comptes enfonsats a causa de gestors ineficients, negligents i fins i tot corruptes. Però les persones hipotecades no se les salva. S'aplica una llei hipotecària declarada il·legal per les institucions europees. L'objectiu d'aquesta moció consisteix a que es coneguin tots els pisos buits als barris, tot penalitzant la utilització anòmala de la propietat en el sentit que marca la llei d'habitatge de 2007 i que va ser reformada a la baixa, per cert, el 2011. Pretenem que es compleixi la llei i que vostès, els encarregats de fer-la complir, no miren cap a un altre costat i sancionen les entitats que vulneren la llei sense pietat. La pietat que elles no tenen en la dignitat i la integritat de les persones afectades. Animem la ciutadania a col·laborar amb la PA, detectant els habitatges permanentment desocupats, fonamentalment de les grans empreses i entitats financeres, per tal de confeccionar una llista que es pugui contrastar amb aquella que es compromet a fer l'Ajuntament. Estem decebuts perquè la nostra moció, elaborada per juristes de prestigi, no es presenti íntegra per a la seva aprovació en aquest ple. Alguns dels partits que integren el consistori havien votat en el passat contra la reforma hipotecària i en contra del que és habitual al nostre entorn, l'adhesió en pagament. Pensaven que s'havien empenedit de debò. Potser amb alguns ens equivocàvem. Pensaven que havien escoltat el dolor de la gent. Ja veurem en el futur en qui podem confiar. Malgrat tot, no tinguin les presents cap dubte que la PA Viladecans vigilarà l'aplicació immediata d'allò aprovat. Per la nostra part, convocarem a que la ciutadania, a través de la desobediència civil, arribi on la voluntat política no vol arribar. L'obra social de la PA aconsellarà i orientarà totes aquelles persones excloses del dret constitucional a l'habitatge per tal que no continuï l'escàndol que suposa que hi hagi casa sense gent i gent sense casa. Al carrer ens veurem. Sí que es pot. Molt bé, moltes gràcies. Si no hi ha més intervencions, passaríem doncs a la votació. Per tant, vots a favor de la moció, de la proposta. No hi poden baixar, per tant s'aprova per unanimitat. Passem al punt 6è, que és aprovar el pla econòmic i financer de l'Ajuntament de Viladecans, derivat de la recessió de la construcció de l'edifici d'equipament, etc, etc, etc. Té la paraula el senyor Gutiérrez. Gràcies, senyor Carla. Espera un moment, si un prou, perquè han d'abandonar la sala personal. No. Endavant. Bé, en l'any 2012 es va aprovar la llei de l'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera que establia una sèrie de mesures d'obligat compliment per a totes les administracions públiques. Entre elles, les més significatives era la regla, és la regla d'estabilitat pressupostària, la regla de sostenibilitat financera i la regla de despesa. Podem dir que el nostre Ajuntament, el nostre municipi,
compleix totes i cada una d'aquestes regles, com vostès saben, ja que s'han presentat diferents informes de la nostra intervenció municipal i s'han dirigit al Ministeri en aquest sentit. Una de les qüestions que establia la regla de despesa i les altres regles mencionades, la d'estabilitat pressupostària i estabilitat financera, és que la seva vulneració requeriria, per ajustar de nou els comptes de l'administració corresponent, un pla financer i econòmic per tornar a la senda de l'equilibri. És el cas que ens toca ara presentar. Com vostès saben, també posteriorment a la presentació de la llei va haver-hi un desenvolupament posterior d'interpretació de la mateixa llei i d'acord amb la normativa europea de comptabilitat, on s'establien una sèrie de criteris per incorporar els béns immobles pagats de forma deferida en el temps, incorporant-les a la comptabilitat de les administracions públiques. Això fa que ara, en aquest moment, quan es fa una activitat d'inversió immobiliària, encara que sigui en l'àmbit públic, per part d'un ajuntament, a la recepció d'aquesta obra, a la recepció d'aquesta obra s'ha d'incorporar a la totalitat de la quantia del cost d'aquesta obra a la comptabilitat municipal. Per tant, al produir-se aquesta diferència, recordem que abans s'anava produint aquesta incorporació comptable any rere any en funció de la incorporació de la quantia corresponent als pressupostos, al canviar aquesta regla fa que la regla de despesa en l'Ajuntament de Viladecans no es pugui complir en un moment puntual, en el moment de la recepció de l'immoble de referència. Concretament és l'immoble de serveis de Viladecans. Aquest pla econòmic financer, diguem que és una necessitat, un requeriment del Ministeri que complim, i amb aquest acte que presentem amb aquest ple donem compliment, però s'esgota en el mateix moment que nosaltres presentem la següent liquidació de pressupostària. Com hem dit, l'equilibri pressupostari és estructural en l'Ajuntament de Viladecans, com bé ha dit el senyor Muros, jugar en primera divisió a nivell d'estabilitat pressupostària ens permet afrontar aquestes situacions amb una certa solvència i, per tant, aquest pla econòmic financer en la presentació de la liquidació pressupostària simplement quedaria ja solventat perquè tornaríem una altra vegada a l'equilibri estructural que no l'han perdut en cap moment. Recordem que no és una quantia que surti de les arques municipals, és simplement una qüestió comptable i de requisit, un requisit d'estricte compliment per part del Ministeri. Per tant, els demano el seu vot favorable, sobretot al corroborar que el nostre Ajuntament compleix amb les regles que estableix el Ministeri. Bé, moltes gràcies. Paraules en aquest punt, senyor García. Molt bé. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, sencillamente es para anunciar nuestro voto a favor, es cumplir la ley, hay que hacerlo. O sea, no me voy a extender mucho más. Lo único que, bueno, nos reservamos, porque como es el tema este del edificio, llevamos mucho tiempo, que si la planta de gas y el edificio, reservamos para otras actuaciones. Muchas gracias, señor alcalde. Gràcies, senyor Lozano. Doncs miri, tan contents que estàvem nosaltres fa un mes quan se'ns va informar que complíem els tres indicadors pressupostaris que marca la llei, el d'estabilitat pressupostària, la regla de la despesa i la sostenibilitat financera, i quin desengany veure un mes més tard que un d'ells no l'hem complert. La veritat és que estem molt apenats per aquest fet, perquè anàvem amb orgull, però sovint que això tenen de Viladecans, com deia el senyor Muros, està a la Champions, i al final doncs, ens han eliminat el primer playoff perquè resulta que un dels indicadors no l'hem complert. El tema ens podem prendre una mica així, perquè les conseqüències no seran greus, ni molt menys, de fet no té conseqüències, té coses curioses de la normativa, però sí que ens obliga a fer una mica de reflexió. D'acord que aquí hem patit les conseqüències d'una normativa que s'aplica diferent a Espanya que a Europa i que el criteri europeu, sempre més prudent i per això precisament sempre més aconsellable, obliga a comptabilitzar aquest mateix any una despesa que de fet es pagarà en molts anys futurs. Però no podem deixar de tenir present que anava una mica al límit, és a dir, aquest índex que finalment hem revisat, si no s'arriba a produir aquesta situació, ens permetia tenir una despesa de 48,3 milions d'euros
i ja la que teníem comptabilitzada amb el decurs de l'any estava en 47,8 milions, molt a prop del límit que ens permetia la normativa. El fet de comptabilitzar de cop 4,8 milions més vol dir que ens hem passat de molt, ens hem passat de més de 4 milions d'euros del que estava previst, és a dir, al final és un suspens considerable. Per un tema comptable, tècnic, si volen, però al final no l'hem complert. L'origen del tema és l'entrega de l'edifici de la brigada. A part que nosaltres ja vam discrepar en el seu moment de la necessitat de fer un canvi d'ubicació de la brigada per l'elevat cost que això tenia, etc., sí que hem de denunciar una certa falta de previsió. Aquí resulta que el problema és que se'ns ha entregat el final d'obra el 20 de desembre. Realment ningú s'havia donat compte que l'obra estava gairebé acabada? O sigui, realment és possible que una obra tan gran passi inadvertit que si no està acabada al desembre ho estarà al gener i per tant cal tenir present que ens podem trobar aquesta situació de que se'ns presenti la factura i l'haguem d'acceptar i comptabilitzar el 2013? No té conseqüències en la liquiditat, però té conseqüències comptables. M'ha faltat estar una mica més atents. Ens preocupa sobretot perquè això pot tornar a passar. Com vam preguntar ja a la comissió l'altre dia, tenim una gran inversió en marxa de tot el complex esportiu de Torre Roja. Quan el 2015 això s'acabi previsiblement, ens entreguin també tota l'obra acabada, i seguint la normativa europea haurem de comptabilitzar tot el cost de l'obra el 2015. Possiblement se'ns carregarà els números totalment. No haurem de pagar-ho, és a dir, no ens afectarà la liquiditat tampoc, però ens perjudicarà molt a la comptabilitat en aquest sentit. Què vull dir amb això? Que quan vam començar a fer contractes d'aquesta manera, se'ns va parlar aquí de fórmules innovadores, de diàleg amb l'empresa, de búsqueda de noves solucions, i nosaltres ja vam dir que no acabem de veure massa clar les fórmules innovadores. Al final tot està inventat. Doncs aquí tenim un inconvenient d'aquest sistema. Resulta que aquest sistema, a part que creiem que acaba sortint més car, però això ho hem discutit altres vegades, a part resulta que ens obliga a comptabilitzar tot de cop el primer any i en conseqüència es penalitza a nivell comptable. Bé, queda aquí l'observació una vegada més. En definitiva, conseqüències, per fortuna, nul·les. Resulta que pel 2014 no cal canviar res en el pressupost per donar sortida a aquest fet. És només prendre nota de que s'ha produït l'incompliment. I, per sort, doncs no cal prendre al fons cap decisió, perquè avui provem una cosa que es diu pla econòmic financer i que no té cap mesura. És un pla una mica estrany. No la té perquè no cal. Com que s'ha d'aprovar, però no creiem que haguem d'aplaudir la manera que ha anat la cosa, optarem per l'abstenció. Gràcies, senyor Lozano. Senyor Muros? Sí. La pregunta és, quant ens costa estar a la primera divisió? Aquesta és la pregunta. No estar a la primera divisió. Quant ens costa? Jo tinc una resposta. Jo... farà 10 anys, o sigui, després de 10 anys que jo enjubili, després de 10 anys que jo enjubili, es pagarà l'última quota d'aquest edifici que vostès comptablement ara acaben d'ajustar. Aquesta és la meva realitat. És a dir, aquest és el preu d'estar a la Champions, aplaçar les coses 25 anys. I això és una decisió de vostès, una decisió de prioritzar que vostès prenen. Jo ja m'he manifestat en contra d'aquesta manera de fer inversions i evidentment que crec que aquest és el preu que paguem per estar en aquesta Champions que hem comentat abans. És a dir, que tenim que pagar 25 anys encara, no jo, jo i tots els ciutadans de Viladecans, el que ens costa aquest edifici, que és el edifici de la brigada, no? Se suposa que és l'edifici de la brigada, que teníem encara un edifici existent, no sé jo... No sé on està aquest edifici. Bueno, sé que està a la zona industrial, no? Però suposo que si jo que no em preocupo gaire, la majoria dels ciutadans no sé si saben què representa aquest edifici. No? El que sí els puc dir és que tindrem que pagar 25 anys, 300.000 euros cada any. Molt bé, moltes gràcies, senyor Gutiérrez. Gràcies. Bueno, sí, com vostè comentava, senyor Lozano, és evident que aquests plans econòmics financers d'ajust són una miqueta singulars, són requeriments que la normativa estatal ens porta a tenir que aprovar-los i són una miqueta singulars perquè no provoquen cap conseqüència. Però no provoquen cap conseqüència precisament perquè jugant a primera divisió a nivell financer vol dir jugant amb els números sanejats,
Això és el que volem dir quan juguem, parlem de jugar a primera divisió, amb aquest eufemisme futbolístic. Jugar amb els números sanejats ens permet afrontar aquests plans d'ensenyament des d'aquest punt de vista. Si tinguéssim una situació realment de desequilibri estructural, aquests plans d'ensenyament, les conseqüències serien realment dures per a l'Ajuntament. De fet, com vostè sap, hi ha molts ajuntaments que estan patint les conseqüències d'aquests plans d'ajustament perquè això requereix un esforç per part de l'Ajuntament. Però això ho hem de fer, per tant, ho hem de presentar i és un requeriment que hem de fer. És evident el que vostè comenta, vull dir, aquesta normativa, si no canvia, també vostès saben que la normativa va evolucionant dia a dia i que i a vegades amb, amb una velocitat i amb un vertigen que a tots ens provoca una miqueta de vertigen, no? Si no canvia aquesta normativa, quan aprovem una altra vegada una inversió, tindrem que fer el mateix exercici. Però bueno, això serà un exercici comptable, repeteixo, comptable. No posa en dificultats financeres a l'Ajuntament i per tant bueno, tindrem que tornar a presentar aquests plans financers sempre que sigui necessari. Senyor Muros, comentar-li, home, a vostè diu que el pagament aplaçat durarà molts anys, és cert, això no li podem negar. Igual que la hipoteca de la casa, de casa meva, crec que quan m'hagi jubilat després de 2 anys probablement tindré que continuar pagant la meva hipoteca. És dur, però és la realitat de la majoria de les persones que no tenen la suficiència econòmica per fer inversions d'una forma directa sense comptar amb la col·laboració de les entitats financeres. En el nostre cas també passa exactament el mateix. Moltes gràcies. Més paraules en aquest punt? Jo no. Jo també tinc hipoteca, però la assumeixo jo. Jo, la meva dona i els meus fills, en tot cas. No obligo a ningú més que l'assumeixi. És una mica diferent. Molt bé. Doncs si no hi ha més qüestions... Home, sí, però el que està bé també és que una mica repartirem a les següents generacions tota la despesa que fem, perquè no ens l'acabarem nosaltres, aquest edifici. En tot cas, aquest punt és una mica com el punt quan un funcionari demana la compatibilitat, saben? Aquell que diem sempre, bueno, i si votem que no, què passa? No, és que no es pot votar que no, però s'ha de presentar al ple, no? Pues això és el mateix. La nova normativa obliga a presentar el ple cada vegada que recepciona una obra. Què passarà? Pues, senyor Lozano, que demà ens tornarà a felicitar perquè avui hem aprovat això, és així. Però bueno, calia? Pues, des del nostre punt de vista no, però la normativa ara ho diu així i fins demà o un altre dia que la canvin i digui una altra cosa. L'hem de complir i ho fem així. Segons l'assessoria legal i econòmica de l'Ajuntament, s'ha de presentar el ple, s'ha de dir així i s'aprova i ja està. Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs queda aprovada la proposta. I passem al punt de mocions. Hi ha una moció que s'ha retirat, bueno, que s'ha inclòs amb l'altra, no? Sí, si vol parlar. Sí, retiramos la moció perquè ha sido sustanciada en el número, con la número 3, que estábamos todos de acuerdo. Muchas gracias, señor alcalde. Molt bé, gràcies. Passaríem, doncs, hi ha una moció del grup... Gràcies. Del grup municipal de plataforma per estar l'equip del govern que prioritzi la concessió d'obres. Aquesta l'ha retirat també, no? Retirat. Molt bé, perfecte. I per tant passaríem a la següent, que és una altra moció del grup de plataforma perquè l'Ajuntament no cedeixi el padró municipal ni col·labori la realització d'una consulta legal. Senyor Delgado, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. No suelo pronunciarme en cuanto a la famosa consulta de autodeterminación se refiere, ni a nivel personal ni como representante de mi partido, porque yo personalmente respeto todas las posturas en este caso, respeto a los que creen en la independencia y los que prefieren la unidad. Sí que diré que yo me quedo con la unidad por convencimiento y porque la historia nos dice que unidos siempre hemos sido más fuertes como pueblo y como nación. Yo preferiría hablar de otras cosas que, bajo mi punto de vista, son mucho más importantes, más preocupantes y diría que incluso más prioritarias para los catalanes. Me gustaría hablar de datos de paro que tenemos en Cataluña, del déficit, de la sanidad y la educación, de los presupuestos más precarios de la historia de la democracia para Cataluña, que ustedes, de Convergencia y Unió, con sus compañeros de aventuras de Esquerra Republicana, de por qué hay niños que pasan hambre en Cataluña, de los sueldos millonarios, tanto de políticos de la Generalitat como de cargos de su televisión de cabecera, TV3. A mí me gustaría que la conversación fuese a dar solución de todo esto que le he dicho.
Y por eso no me gusta entrar al trapo y hablar de lo que ustedes quieren que hablemos, que es de esa gran cortina de humo que se llama independencia. Ustedes se presentaron como alternativa a una nefasta gestión del tripartito y prometieron que nuestra comunidad saldría adelante, que volvería a tener empleo para los catalanes y que sería próspera para los siguientes años. Y a la vista está que han defraudado a miles de personas, a muchas, incluido yo, que como ciudadano me siento estafado, porque nada de lo que dijeron es verdad y nada de lo que prometieron se está cumpliendo. Llevan una legislatura y media y unas elecciones solo y exclusivamente hablando de independencia. Y esta es la desesperación para conseguirla, que como no han logrado engañar a muchas personas, ponen a trabajar ustedes la maquinaria para impulsar elementos de presión, a ver si consiguen algo. Tal es el despropósito que el señor Junqueras ha llegado a afirmar que pararía la economía de Cataluña. Ahora dígame usted qué socios tiene para que lleguen a afirmar tales burradas. Por último, señor Lozano, me gustaría hacerle un par de preguntas, una más bien. ¿Estaría el señor Oriol Pujol imputado y su sede embargada si Cataluña fuese un Estado? Se la dejo ahí. Por todo ello, señores regidores y alcalde, mi partido propone a este ayuntamiento que no ceda al padrón municipal ni colabore con medios materiales, humanos ni técnicos para la realización de la consulta ilegal. Gracias. Gracias. Lo único que puedo decir es que se puede ahorrar la moción porque si es ilegal no se puede hacer, o sea que es así. Pero en todo caso, paraules amb aquest punt. Señora Díaz. Gracias, señor alcalde. Decir que esta moción nunca se nos hubiese ocurrido presentarla al Partido Popular y menos con el argumentario del compañero de plataforma. Y les voy a decir por qué. Pues justamente por lo mismo que usted ha dicho, porque estamos convencidos que el equipo de gobierno de Viladecans no cederá los datos, y estamos convencidos porque hablamos de ceder los datos del padrón municipal para la confección de un censo para llevar a cabo una consulta ilegal. Y por lo tanto el ayuntamiento no puede, y lo sabe, ceder recursos de ningún tipo, incluido el padrón, para nada que sea ilegal, porque se vulnerarían, entre otras, las leyes reguladoras de los derechos fundamentales de los ciudadanos, como es el derecho a la intimidad que protegen las leyes de protección de datos personales. Además, y no menos importante, señor alcalde, porque confiamos en su buen juicio y criterio en cuanto a este tema se refiere. Muchas gracias. Señor Muros. Sí, bueno, ves que... Perdón, señor Muros, el señor Lozano. Ya me extrañaba, ¿no te he visto? Es evident. Perdón, señor Lozano. Es evident que... No te vis aixecar, perdón, ja m'he estranyat. No. En tot cas, qui li passarà tant és el PSC, perquè serem de major a menor i el PSC no ha parlat, serà que no ho farà, suposo. Senyor Lozano, normalment ja sap que, malgrat si es digui això, el que fem és fer-lo circular, o sigui, no... Però ja ho fem per sempre. Tenim autèntica curiositat perquè votaran tant el PSC com el PP, a partir del que ha dit, que no m'ha quedat clar què votaran. Bé, a favor de la moció votaran. No, vale. Llavors, el pal que es vull donar es donarà igual. Mira, el 9 de novembre el poble català està cridat a les urnes. És una crida que surt del govern de Catalunya amb un suport amplíssim al Parlament de Catalunya, amb el suport de 6 partits polítics tan diversos com són Convergència Democràtica, Unió Democràtica, Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, la candidatura d'Unitat Popular, inclús dues forces ara mateix extraparlamentàries com són Nova Esquerra Catalana i Solidaritat Catalana. Déu-n'hi-do. Una indicació que hi ha un suport al carrer d'entre el 70 i 80%. 87 diputats que han votat a favor, més 3 més que s'han abstingut, però amb un suport crític perquè estan a favor de la consulta. En definitiva, hi ha un clam de la gent que vol ser consultada, que té dret a opinar, a dir què vol fer amb el seu futur. Aquesta consulta es farà, i es farà de forma legal, no tingui cap dubte. La primera prova que es farà de forma legal és l'impecable procediment que s'està donant a terme ara mateix. La Constitució preveu que l'Estat espanyol pot cedir a les comunitats autònomes la competència de convocar consultes o referèndums. I el Parlament de Catalunya ha demanat al Congrés de Diputats que es cedeixi aquesta competència. És absolutament impecable legalment. El Congrés, en un temps raonable, perquè es veu venir que el tema es demorarà en el temps, té que donar resposta. Per lògica, un Congrés que és la casa de la democràcia d'Espanya, el temple de les llibertats i la demostració que Espanya ha sortit del llarg pou de la llarga nit del franquisme per ser un país europeu, modern i democràtic, en coherència amb això, el Congrés donarà
el Parlament de Catalunya la competència de convocar consultes a Catalunya. Si no ho fa, o el que és encara pitjor, si comença a demorar-se, etc., doncs bé, també l'Estatut dona a Catalunya la possibilitat d'elaborar la seva pròpia llei electoral i de regular aquestes matèries. Per tant, hi haurà un suport legal consensuat per 6, 7, 8 partits, com a mínim, que donarà cobertura legal a que es faci una consulta. La consulta, per tant, no tinc dubte que es farà, i es farà amb legalitat. Que hi ha el tema molt concret de quin cens electoral s'utilitzarà? Home, el normal i desitjable és que es pugui utilitzar el cens electoral que s'utilitza sempre, que sense cap problema l'Estat el cedeixi dintre de la llei a la Generalitat de Catalunya, perquè és el normal que si es fa una consulta es doni totes les facilitats a la gent que pugui opinar, perquè donar el cens és facilitar que qui vol votar que no pugui votar que no. Llavors, no té cap sentit que l'Estat espanyol s'atrinxeri a prohibir a la gent que vol votar no a la independència, prohibir-los que voti. El que dona és facilitat, i com explicaré després, i fer una activitat didàctica, i no aquesta activitat. Que no es pot fer amb el cens? Jo no crec que es faci amb el padró. És una possibilitat que s'ha apuntat. El padró té les seves limitacions, tot i que informàtica funciona molt bé, hi ha les seves limitacions. Dubto que s'apliqui, i ajuntaments que sí que ho veuen, avui mateix o ahir l'Ajuntament del Prat, l'alcalde Tejedor es pronunciava a favor de cedir el padró si era necessari. Jo crec que no anirà per aquesta via, hi ha moltes altres vies. Un país tan democràtic com els Estats Units, sap quin sistema utilitza per fer el cens electoral? La gent van a inscriure's. Dos mesos abans de les eleccions, cada persona que voldrà votar va a inscriure's dient jo el dia que toqui aniré a votar. Bé, és un procediment. Però qualsevol procediment que haguem de dubtar així, al fons seria una llàstima, pel simple fet de que fomentaria que els que estan molt motivats, en un sentit que jo comparteixo, anirien a inscriure's i els que no, no hi anirien. Si el que volem és que la gent s'expressi en llibertat i en igualtat de condicions, els mateixos partides de l'unionisme haurien de ser els primers partidaris de que es faci amb el cens electoral normal i que tothom pugui votar amb normalitat. Dit això, bé, el Partit Popular entenc finalment que votarà a favor de la moció, on jo trobo bastant incoherent, senyora Díaz, per un senzill motiu. Fa un moment ens ha dit que el tema de l'avortament no tenia sentit que el debatéssim o que el votessin a favor perquè no hablamos de una ley, esto es un proyecto. Doncs en aquest punt que votem avui no parlem ni d'una llei ni d'un projecte, parlem d'una cosa que no s'està convocant, que és una cosa il·legal. Per tant, si en el tema de l'avortament era absurd presentar la moció, per la mateixa lògica, aquesta moció és absurd que la presentem, que la presenti el senyor Delgado, per tant no l'haurien de votar pas. Tot i així, el que li diré, i aquí sortir una mica del tema, és dir-li, senyora Díaz, i per extensió a qui es doni per al·ludit d'altres partits, no crec que perdi una mica el temps amb aquesta insistència de dir que la consulta no es farà i no es farà i és il·legal i és inconstitucional. Dediquin-se, sisplau, a donar arguments. O sigui, ja li dic jo sincerament, hi ha arguments a favor de que Catalunya sigui part d'Espanya. Hi ha arguments. I vostès no els donen, mai. Ens encantaria a tots, i seria un regidor, tenir un debat, veient els pros i els contres de la independència o de seguir vinculats a Espanya. Perfecte, doncs fem-lo. Però jo pensava que el dissabte passat, quan venia el senyor Rajoy i companyia aquí, donaria arguments en aquest sentit, faria un discurs dirigit als catalans per convèncer-los de quin futur esplendorós ens espera dintre d'Espanya. No va ser aquest el discurs que va fer. El que fa és un discurs pel seu públic intern dedicat a dir no us preocupeu que seré el més ferm de tots i no hi haurà consulta. Amb això no van convencer a ningú. Perden el temps, sincerament. Ara hi ha una competència bastant absurda en qui és el més espanyolista. És molt digne ser molt espanyolista, però aquesta cursa que es porta entre el Partit Popular, Ciutadans, UPyD, Vox i no sé qui més, home, és bastant lamentable vista des de fora. El PSC no entra en això, però també va fent vol ser el més moderat d'aquest grupet, però bueno, no és el mateix, però també està en la cursa de l'espanyolisme a la seva manera. Bueno, cadascú és digne d'estar on vulgui, però creguin-me, no és un d'allò. Mentrestant, com deia jo, les forces catalanistes, des de l'extrema esquerra, que podrien ser les CUP, fins a la dreta moderada, tot i que el senyor Tienza deia que aquest país no hi ha una dreta civilitzada de la que es pugui parlar, doncs hi ha Unió, inclús part de Convergència, doncs des de l'extrema esquerra fins a la dreta catalanista són capaços d'arribar a un acord i donar una imatge d'aquí un projecte engrescador i il·lusionant. Tot és opinable, tot com vostès vulguin, però donem aquesta sensació. Jo des d'aquí els convido, també a Plataforma, ja que agafa aquesta bandera, perdona, els havia oblidat que vostès també volen competir per ser més espanyolista que ningú, perdoni l'oblit, però ja que volen participar d'això, ja està. De les al·lusions que em deia molt ràpidament el senyor Delgado del tema d'Oriol Pujol. Miri, els que creiem que una Catalunya independent funcionaria millor, el primer que defensarem sempre és que un país funciona millor si té un sistema judicial independent. I si un sistema judicial independent trobés indicis de delicte en qualsevol polític de Convergència, i aquests indicis es demostressin en un procés just i tal, doncs evidentment que serem els primers partidaris que hi hagi la condemna que hi hagi d'haver i s'apliqui justícia.
perquè els que creiem en un país millor és un país democràtic i amb justícia. I no ens fa cap por l'acció de la justícia, no ens ha de fer cap por mai. Que algun company de partit nostre està afectat? Doncs miri, més enllà del suport moral, tots estem d'acord que actuï la justícia, que tingui ocasió de defensar-se i que surti la veritat. Perquè si no, no faríem cap favor ni a Catalunya, ni a Espanya, ni a la democràcia. Moltes gràcies. Ara sí, senyor Moros. Sí, jo ara no sabia ben bé, tenia preparat la meva intervenció, però amb les intervencions dels altres m'han deixat descol·locat totalment, no? Però només se m'acudeix una coseta, que és Catañolito, que vienes al mundo, te guarde Dios. Una de las dos, España, Catalunya, s'ha de l'arte el corazón. Vull dir que és un problema de bàndols. Oblidem els bàndols. Això es fa molts anys que s'ha dit. Jo volia parlar de la moció, però aquí hem parlat de la independència. Jo la moció, hi ha un punt que el recolzo, vull dir, si no és legal, doncs entenc que l'Ajuntament no pot recolzar una cosa que no és legal, que és el punt 1, per tant, aquí doncs recolzo la moció amb el meu company. Però el punt 2, que diu que no col·labori, bueno, això pot ser dins del marc de les voluntats. Per tant, com l'Ajuntament col·labora amb qualsevol entitat que li demana ajuda, doncs també podria demanar amb aquests senyors que volen posar unes taules per fer una votació. Per tant, aquí pues, jo no estic a favor de que no col·labori, sinó al contrari. Per tant, la meva votació era una abstenció claríssima, no? Sense entrar en debats sobre la independència. També estic d'acord en el que ha argumentat Alberto, Plataforma Catalunya, respecte a l'acció de govern que està fent la Generalitat de Catalunya. La Generalitat, quan li interessa respectar una llei, la respecta. Les famoses lleis de retallades del govern que estan afectant el sector de l'educació, per exemple, i quan li interessa, doncs, diu que no calen respectar les lleis. O sigui, és un debat que no es portarà a cap puesto fins que arribi el moment. Per tant, respecte a aquesta moció, jo m'abstindré. Moltes gràcies, senyor Atienza. Sí, bueno, a nosotros nos parece que esta moción es un tanto sorprendente, porque es una moción sobre una hipótesis, sobre algo que no ha ocurrido y que no sabemos si ocurrirá, que es el caso de una consulta ilegal. Porque una cosa entendemos que es el debate tranquilo y sereno sobre el encaje o desencaje de Cataluña en España. Incluso podríamos hablar y debatir sobre la conveniencia o no de una consulta para conocer los deseos de los ciudadanos y ciudadanas de Cataluña. Pero otra cosa es forzar la retórica, que creo que es en este caso, para debatir en un pleno municipal sobre el verbo condicional. ¿Qué harían ustedes si la Generalitat hiciera, etcétera, etcétera, etcétera? De hecho, lo más sensato sería no votar. No votar una hipotética moción sobre una hipótesis tipo ¿qué pasaría si? Que es lo que en el fondo se plantea. Dicho lo cual, anuncio que votaremos en contra por considerar nuestro entender que las mociones deben de ser pronunciamientos sobre situaciones reales y no presentidas ni imaginadas. De cualquier manera, Alberto, que no le pueda la impaciencia, porque si nos respeta la salud, el 9 de noviembre faltan menos de nueve plenos exactos y ahí estaremos. Y yo en ese tiempo sospecho que tendremos oportunidad y que tendrá usted oportunidad de regalarnos mociones más sustanciosas sobre la materia que nos ocupa. De todos modos, como aquí ha habido que cada uno ha dicho cuál es su posición, yo no dejaré de manifestar lo evidente, y es que nuestra coalición, Iniciativa EUA, impulsa y apoya una consulta con todas las garantías democráticas y legales para propiciar un debate donde realmente se oigan todas las voces, cosa que hasta ahora se han oído de aquella manera, y conocer de un modo más fiable que las encuestas y las declaraciones políticas de unos y otros, cuál es la voluntad mayoritaria del pueblo de Cataluña respecto a su relación en España. Pero como esto no es lo que votamos, sino que votamos esa hipótesis sobre qué pasaría si se hiciera una consulta ilegal, nosotros no admitimos lo que se plantea, porque no tiene ningún sentido. Si no hay consulta ilegal, el ayuntamiento tiene que responder a la legalidad. Nada más.
Bueno, muchas gracias, señor Gutiérrez. Gracias, señor Calda. Bueno, yo un poco en el sentido de lo que ha comentado el señor Atienza y un poco también lo que ha comentado el Grupo Popular en boca de la señora Agarín, nos gustaría no votarla, porque poner de manifiesto que cumpliremos la legalidad cuando es una obligación intrínseca en las administraciones públicas, pues creemos que es innecesario. Entonces, si la consulta es ilegal, por lo tanto, nosotros no podremos hacer ninguna acción en favor de esa consulta ilegal. Pero como usted sabe, nuestro grupo está a favor de la consulta negociada, pactada, ilegal. Por lo tanto, si eso se produce, querrá decir que la normativa se tendrá que adaptar a esa nueva realidad. El ayuntamiento, entonces, tendrá que cumplir la legalidad. No podemos estar manifestando una cosa que es obligación intrínseca del ayuntamiento. Por lo tanto, nuestro grupo, a pesar de que nos gustaría no tener que votarla, también votaremos en contra por incoherencia y por obvia de esta moción. No sé si en mis palabras ha quedado claro, ¿no? Sí, bueno, al respecto. ¿Sí? Sí, señor Dorado. ¿Yo? Sí. Al respecto, bueno, lo que comentaba la moción es precisamente que hay una prevista esa consulta sin consenso del Estado central, y es justamente lo que parte importante de la moción va en ese sentido, es decir, no solamente que se respete la ley, evidentemente ya sabemos que tiene que ser legal una consulta para hacerla, pero que no se colabore en ciertos momentos no tiene por qué no ser una consulta legal, es decir, puede ser que la consulta sea legal, pero que los datos del padrón no tengan que ser suministrados. Es posible, eso también. Pues se puede dar esa situación, por lo tanto, queremos estar convencidos de que eso no sucederá. Simplemente el objetivo de la moción era este y creo que estaba claro en el redactado. Nada más. Bueno, señora Díez. Solamente es una aclaración, señor Lozano. Es que no quiero discutir con usted, de verdad. Es que no se merece sobre este tema, pero ni un minuto de mi tiempo. Pero solamente le voy a aclarar una cosa. Mire, usted sabe que con los 6 o 7 partidos de los que usted acaba de hablar, que en realidad no son 6 ni 7, solamente son 3, no suman lo suficiente ni para cambiar un solo artículo del Estatuto de Cataluña. Gracias. Bueno, muy bien. Señor Lozano, por alusiones, venga. La resposta, perquè és que em porta al terreny de la política i de les matemàtiques, que són 2 grans aficions meves. Jo, 3. Hem perdut algun partit pel camí aquí, evidentment, perquè, bueno, comptant CiU, Esquerra, Iniciativa EUA i les CUP, jo afegeixo partits que estan fora i ja està. Té vostè raó que és veritat, no, la suma de tots aquests partits no podria canviar un article de l'Estatut. Sap per què no podria canviar? Perquè una modificació de l'Estatut de Catalunya ha de ser aprovada al Parlament de Catalunya per una majoria qualificada i, a continuació, pel Congrés de Diputats. Sí, sí, una modificació de l'Estatut, com que s'ha aprovat pel Congrés, l'ha d'aprovar el Congrés de Diputats. I anem al quid de la qüestió. I a mi no m'agrada viure en un país que, per fer qualsevol mínim canvi a la nostra norma bàsica de convivència, hem d'anar a demanar permís al país del costat. Així que, miri, la solució seria dotar-nos d'un sistema pel qual, quan aquí hi ha una majoria qualificada corresponent, puguem canviar les nostres normatives i serem un país normal, que és el que avui dia, desgraciadament, no ho som. Molt bé. Fins i tot els suïssos, quan han de canviar la seva Constitució, han de votar tots els cantons, eh? No només un. Però, bueno, en tot cas, jo per al·lusions també parlaré, perquè, clar, aquí tothom poden presentar mocions i tal, i al final tots diuen el mateix. Que l'alcalde se comprometa, què tal? Doncs, miri, lamento decepcionar-los, però aquest no és un tema polític. O sigui, el que sigui de la consulta ho decidirà qui la monti i qui la decideixi. I decidirà com es fa i decidirà si s'aporta padró o no. I això, els serveis jurídics de la Generalitat, de l'Estat, de l'Ajuntament i tal, determinaran, com amb tots els procediments electorals, de consulta i de tal, com s'ha de fer. I l'alcalde el que farà és, per el que diguin com s'ha de fer, ho farà i punt. Per tant, les mocions se les poden estalviar. El debat, home, per dir que no quiere hablar del tema, déu-n'hi-do el que ha dado el tema de sí, però en tot cas, que sapiguin això. O sigui, no és un tema polític. Ja pot dir l'alcalde de Prat o l'alcalde de Sant Boi o l'alcalde de Múrcia el que sigui. Però aquest serà un tema que qui convoqui determinarà quin és el mecanisme legal per fer-lo. I el que haurem de fer tots és seguir-lo, si es convoca. I, evidentment, seguir-lo dintre del marc jurídic que tenim. Jo el que no faré serà prendre decisions
sense que m'ho diguin els serveis jurídics de l'Ajuntament, que són els que sempre vellen per tot, no per la consulta, per totes les consultes i tots els procediments que es fan a l'Ajuntament. Per tant, es podien estalviar perfectament aquesta moció, perquè l'alcalde no farà el que digui la moció, farà el que diguin els serveis jurídics i l'Estat i el Govern de la Generalitat, que és el que hem de fer. Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta. Molt bé, podem baixar. Vots en contra. Molt bé, podem baixar. Abstencions. Molt bé, doncs queda rebutjada la proposta. I passem al punt de precs i preguntes. Tenim una pregunta de Convergència i Unió per escrit. Sí, la pregunta és al voltant de les classes que es fan en el bar de l'Ateneu de les Arts. I demanem quins cursets s'estan fent, quants alumnes estan gaudint de les classes i on s'imparteixen. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Gutiérrez. Gràcies. Bueno, contestant-li breument a les preguntes que vostè realitza, el nombre de tallers de l'Ateneu són 29, concretament 21 de música i 8 de teatre. El nombre d'alumnes són 171, 98 de música i 73 de teatre. I es desenvolupen aquestes classes o activitats en els bucs d'assaig de Can Ballori, la sala polivalent del Centre Cultural Municipal de Edilia Hernández i l'aula i sala petita de l'Atrium de Viladecans. Jo l'agraeixo l'oportunitat per poder fer publicitat de l'Ateneu, però de totes maneres li podria haver preguntat al seu company, que és membre també, i se li va fer un bon dossier, crec que vam estar present i teníem les dades aquestes, però bueno, és una oportunitat també per posar de manifest el que fa l'Ateneu. Molt bé, ara, si no hi ha més resposta, molt bé, passem preguntes obertes. Senyor Padilla, alguna més? No? Senyor Padilla. Gràcies, senyor alcalde. Les tres preguntes són en relació a la policia local. La primera seria si les gràcies. Si les armilles de la policia estan homologades per rebre impactes del 5,56 de calibre. L'altra pregunta seria, per el que sabem, s'està implementant el software GESPOL a l'ús de la comissaria local. Voldríem saber quines formacions es faran per part de l'empresa de subratlladora i si es faran. I últim és que a veure si ens podríem facilitar la relació de serveis realitzats aquest mes per la policia local a la franja horària compresa entre les 11 i les 6 del matí. Els agradaríem que constés el rang o categoria de la gent, l'horari i una breu descripció, una cosa molt simple. Moltes gràcies. No hi he entès alguna, però suposo que el Joaquín sabrà com respondre. Vostè dirà, sí. El senyor Anselmo, no? Sí, gràcies, senyor alcalde. Bueno, la resposta la daremos por escrito en lo más brevedad posible, la semana próxima. Ya le explicaremos todo. Lo del chaleco, pues ya también le pasaré información. Bé. Doncs amb això acabaria el que és el preordinari. Tenim després al punt de Junta General de la Societat Privada Viladecans Qualitat, que aquí el que es produeix és un canvi del representant del Partit Popular per un altre representant i també, donada l'assumpció de competències que tenia l'empresa, doncs també fem un canvi a... Bueno, té la paraula el senyor Gutiérrez, no? Aquests canvis són necessaris per al bon funcionament de l'empresa, simplement és una qüestió de substituir unes persones per l'altra. Saben vostès el nom de les persones que són substituïdes i el nom que ingressen, i simplement és donar compliment als requisits per poder formar les nostres juntes generals de forma coherent i correcta. Si no hi ha paraules en aquest punt, votaríem. Vots a favor de la proposta? Molt bé. Poden baixar. Vots en contra? Abstencions? Molt bé, amb una extensió s'aprova la proposta i amb això sí que ja s'ha acabat. Bona nit. Hola.